Molt bé, bona tarda a tots i totes. Anem començant, que ja anem, mira, amb 10 minutets de retard. Comencem aquest Consell de Barri de la Teixonera. Aquest és el quart consell que fem aquí al barri des de l'inici del mandat. I us explicarem una mica, clar, ara ja estem a mig mandat i els consells tenen bastant contingut perquè ja hi ha moltes coses en curs, moltes coses que s'han fet, i moltes coses que es faran, no, en els mesos que vindran. Amb la qual cosa, doncs, hi ha bastanta informació a compartir de temes a actualitzar, vale? I alguns, no, alguns temes, doncs, més monogràfics també per tenir una discussió més completa entre tots. Recordeu que l'ordre del dia, els temes que es parlaran al Consell, no ho decideix únicament l'Ajuntament. Tenim una reunió prèvia amb les principals entitats d'aquí del barri on marquem una mica quins són els punts principals a discutir i quins són els punts que necessiten una mica de més retorn i de més discussió col·lectiva, no? Una mica els temes grans. Llavors, us explico una mica quins punts farem, la informació i retorn de les actuacions efectuades, no? El que hem fet i el que està previst des del darrer Consell de Barri, o sigui, una mica en els últims 6 mesos, no? des del novembre fins aquí, una mica què és el que ha passat i què és el que està previst. Aquest és un punt informatiu doncs, petit que farem amb el gerent que ens acompanya, l'Eduard, el Pau, el nostre conseller tècnic, no? I també ens acompanyen el vicepresident del Consell i el Fernando, el nostre conseller de barri. Després parlarem una mica dels els temes així que hauríem de fer monogràfics, doncs el tema de la nova xarxa de bus i com queden els autobusos al barri. Després a l'espai d'entitats de la Teixonera, que hi ha diferents temes sobre la taula, el tema de la ronda de dalt, l'explicació una mica de les obres que començaran aquest estiu, després la festa major de la Teixonera, que l'explicaran les entitats, no veig a l'Andreu. Ah, vale, sí, aquí l'Andreu que ho explicarà, i al final, doncs, el torn obert de paraules, no, on les preguntes o dubtes que hagueu entrat vosaltres, no, doncs, les anirem contestant una mica com amb la informació que tinguem. Llavors, doncs comencem ràpidament per aquest primer punt, no, que és un punt informatiu que intentarem que sigui el més breu possible, no, però com deia al principi, ja estem a mig mandat, no, i hi ha unes quantes coses en curs. Doncs comença l'Eduard. Doncs molt bé, comença el gerent. Hola, bona tarda. Bé, reprenem algunes qüestions que van sortir al novembre quan vam fer el darrer Consell de Barri i que algunes d'elles potser no van tenir del tot resposta i aprofitàvem ara per acabar-la de donar. Hi ha un tema que sí que ja veu exposar i l'hem comentat també en foro de Pla de Barris a nivell de completar obres a la plaça Teixonera que havia comentat l'Associació de Veïns. Això ho tenim estudiat i ara quan parlem de la dinàmica del Pla de Barris farem retorn en aquell moment com una possible nova actuació d'inversió dins el barri. També hi havien hagut preguntes perquè s'havien canviat els jocs infantils aquí de la plaça Vall d'Hebron. Comentar que havien tingut bastantes queixes per l'estat que tenien, a nivell de que eren antics, estaven descatalogats i no estaven en correctes condicions. Això s'ha renovat, com sabeu, amb aquesta torre nova de Trepa i Tobogán, que això és més segur i està, sí que està homologat. Havia sortit una qüestió molt de detall al carrer Arenys amb el semàfor que provocava un cert embús a primera hora del matí. Això també hem pogut regular una mica més el que és el pas del temps al semàfor del carrer Arenys i jo crec que hem permès ja, pues, que no hi hagi aquests embussos de trànsit en aquest punt. S'havia comentat en aquell Consell de Barri tota la qüestió d'espais per passejar gossos i ja vam explicar que estem treballant perquè a la tardor comencem les obres de l'espai nou, de la nova àrea d'esbarjo de gossos que tindrem aquí al barri a Coll de l'Entorn, que també el vam comentar aquest projecte dins el Consell de Barri. I pràcticament això són coses que veníem arrossegant potser del Consell de Barri anterior. Altres coses noves que han anat passant pel camí, diguem-ne,
sí, dir-vos que al febrer va començar un equip que està fent tasques a tot el districte. Són 8 persones i estan fent 4 rutes, matí i tarda, i estan també passant per tots els barris, atreveixen també el barri de la Teixonera. Efectes de parlar amb la ciutadania per potenciar més la conscienciació de tenir nets els espais públics, de tenir net al carrer. Això ho estan fent a diari i ho fan així en general, però també van començar el febrer durant determinats mesos tocant temes molt puntuals. El mes de març es va abordar tota la problemàtica de la brutícia dels gossos dins els carrers i les places. Ara també el mes d'abril, març, abril, més cap a abril, han estat treballant la qüestió de trastos vells, diguem-ne, i immobiliari que es deixa al carrer. També això s'estava treballant amb els veïns. I ara inclús faran unes enquestes perquè estem començant un pla d'acció també amb els porcs senglars per tenir una mica percepció veïnal, ciutadana, sobre aquesta temàtica. Però és un servei que està en marxa, va començar el febrer i s'anirà desplegant durant tot l'any, estarà actiu tot l'any fins al desembre d'aquest any. Un altre tema que havíeu demanat certa informació és que dins d'aquest centre cívic, dins d'aquest espai, sabeu que tenim un servei que es diu Punt d'Informació i Atenció a la Dona, que és municipal, té un espai mínim, diguem-ne, una sala que tenim a la planta de dalt, i estem treballant per poder ampliar alguna sala més. Això ho estem fent amb l'àrea central, diguem-ne, que coordina aquest servei, així que estem mirant per no perjudicar, diguem-ne, amb res, la dinàmica quotidiana del propi centre cívic, doncs poder ampliar aquest espai. Això es farà, suposo, que durant els propers mesos. Havíeu demanat també informació sobre l'arranjament a la plaça Matías Guiu, però també en foro de Pla de Barris hem comentat com tenim la situació a nivell de què s'hauria de fer per poder intervenir allà una expropiació prèvia que tenim quantificada amb uns diners, costaria pràcticament 500.000 d'euros i això ho tenim amb llista a efectes de poder habilitar aquesta partida perquè si no podríem intervenir amb el que és la plaça. I ja per últim, hi ha un petit projecte que el volia informar, crec que ho hem comentat al Vall d'Hebron, que és el que es diu Parc Infantil de Trànsit. El Parc Infantil de Trànsit és un servei que està funcionant actualment, està al Castell de Montjuïc, és com una reproducció d'uns carrers pels nanos petits perquè sàpiguen com s'ha de conduir, van en bicicleta, hi ha les senyals de trànsit, és un tema molt pedagògic i el volem treure, l'Ajuntament el vol treure del Castell de Montjuïc i està mirant diverses candidatures a la ciutat. Hi ha bastant interès, per això ho volia compartir aquí, perquè tot i que és Vall d'Hebron, vosaltres havíeu mostrat interès per aquest espai, estàvem parlant de lo millor poder-lo ubicar en totes les zones, diguem-ne, sota la campa, el que seria a l'espai de Martí Codolar en Granja Vella, que teníeu propostes de juegos també per a xavales, etc. Creiem que aquest podria ser un bon servei, perquè a més voldria dir també que tindrem guàrdia urbana aquí per tot el que és donar aquestes activitats, però estem examinant encara temes tècnics. És avisar que hi ha aquesta possibilitat, no la certesa de que segur serà, però esperem també en unes setmanes poder-lo esclarir. Jo per part meva tenia aquestes qüestions. Passo paraula al Pau. Sí, jo algunes coses més. Començo per les coses més genèriques que estem explicant a tots els consells de barri. D'una banda, s'està fent el procés de revisió i actualització de les normes de participació ciutadana de l'Ajuntament. Les normes de participació són les normes que regulen tota la relació i participació de la ciutadania de Barcelona amb l'Ajuntament. Aquestes eren unes normes que estan aprovades fa més de 15 anys i per tant que havien quedat superades per la realitat de la ciutat i que havien quedat totalment desfasades. Com que això era una anàlisi i un molt compartit, tant per la part associativa, les associacions de veïns de la ciutat, el Consell d'Associacions de la Ciutat, com tots els grups municipals, es van prendre l'any passat tot un procés de reforma de les normes de participació ciutadana. Aquest procés, de fet, ja s'havia començat a treballar el mandat anterior, es va fer tota una feina de proposta de noves normes, el que passa que no es va aconseguir prou consens perquè es fes l'aprovació i aquesta feina del mandat passat ha sigut el punt de partida de la reforma de les normes actuals. Ara estem en procés, es van aprovar inicialment el 19 d'abril d'aquest any,
està en procés d'informació pública i període de delegacions i, per tant, a proposta, en acord amb els grups municipals, es va proposar que el període d'informació pública i delegacions fos més llarg del que és habitual, perquè entenem que és una norma que és cabdal per la relació de la ciutadania amb la institució, amb l'Ajuntament de Barcelona, i per tant es va acordar que s'allargaria i que s'explicaria a tots els consells de barri perquè hi ha gent que tingui especial interès a veure quina és aquesta normativa i que pugui fer les al·legacions que consideri. Bàsicament s'ha partit de la feina feta als anys 2012 i 2013. Hi havia un grup impulsor al mandat anterior on s'han afegit algunes entitats, però bàsicament era el grup preexistent, així com també s'han afegit els grups municipals que anteriorment no hi eren. Bàsicament es fa una reforma que el que vol és impulsar la iniciativa ciutadana i que, per tant, no només sigui l'Ajuntament qui convoca espais de participació, sinó també els veïns i veïnes puguin impulsar aquests processos. Es pretén una clarificació de canals de participació ciutadana, això és una mica compartit, tenim consells de barri, comissions de seguiment, audiències públiques, consells ciutadans, un mare magnum d'òrgans, i per tant també es vol clarificar cadascun dels espais, quina és la funció, a qui interpel·lem, etc. Es fa una aposta per la democràcia directa i per tant també es busca potenciar una cosa que està recollida a la normativa municipal, com és les consultes ciutadanes, i per tant que es convoquin a iniciativa de la ciutadania o de l'Ajuntament, que es puguin convocar consultes amb respostes o binàries o multiresposta, és a dir, sobre un tema concret preguntar a la ciutadania amb una consulta. S'estableix un sistema de garanties que pretén donar fiabilitat a tots aquests processos i no només un sistema intern de gestió de la participació, que també, és a dir, si volem impulsar la participació, l'Ajuntament s'ha d'adaptar per poder recollir totes les propostes de la ciutadania, sinó també un organisme extern que vetlli perquè tots els processos es facin com s'han de fer i, per tant, que el dret a la participació sigui un dret efectiu de la ciutadania. Es busca que no només hi hagi participació en les polítiques de la ciutat, sinó també amb el funcionament dels serveis i, per tant, que la ciutadania, que és qui paga els serveis que dona l'Ajuntament, pugui participar i fer seguiment més intens de com funcionen els serveis municipals a la ciutat. Es busca també facilitar que la participació no sigui només presencial ni només digital i que, per tant, es busca un sistema híbrid amb la voluntat d'arribar al màxim de gent possible. Una altra de les idees força és que la participació sigui inclusiva i, per tant, que cap motiu de diversitat funcional o que cap motiu de cap tipus faci que algun ciutadà o ciutadana no pugui participar, així com també es busca que aquest procés també reforci a la ciutadania organitzada, les associacions de veïns, coordinadores d'entitats o altres col·lectius que ja també són motors de participació en els barris. Que sapigueu que això està en període de delegacions i d'exposició pública, que ho estem explicant a tots els consells de barri i que convocarem específicament una sessió a cadascun dels districtes per explicar amb més profunditat aquesta normativa i que acabem, de conjuntament la ciutadania, els grups, de dotar-nos una normativa que reguli la participació que ens serveixi per uns quants anys, diguem. Després hi ha un altre tema que també estem explicant a tots els consells de barri, que és que el gener passat es va posar en marxa un servei municipal que és el punt d'assessorament energètic. L'Ajuntament de Barcelona està treballant per la garantia de drets de la ciutadania en matèria de subministraments energètics i, per tant, que cap persona a la ciutat de Barcelona pateixi un tall de subministraments bàsics o d'això. Per fer això s'ha obert un punt d'assessorament a cada districte, que en el cas d'Horta-Guinardó està a Llobregós 107, al carrer Llobregós, una mica per sobre de la Rambla del Carmel. No és Teixonera, però és un servei de districte i creiem que és important, com que s'ha posat en marxa fa molt poquet, explicar-ho a tots els barris.
Bàsicament, el que es vol és detectar i reduir casos de pobresa energètica i, per tant, que la ciutadania conegui al màxim aquest servei perquè pugui atendre el màxim de persones que estiguin en aquesta situació o puguin estar-ho perquè no es donin aquests casos, garantir el dret d'accés als subministraments bàsics i, per últim, també, des d'una dimensió més comunitària, poder fer tallers, xerrades, etc., de com entendre una factura del gas, de com llegir una factura de l'aigua o com adaptar la casa per fer més, ser més eficients energèticament. Això ho estem explicant, com deia, a tots els barris i per tant animar-vos a conèixer-ho i a donar-ho a conèixer, que entenem que és un tema molt important que s'està impulsant des del gener, que des del gener fins al març s'han atès més de 250 famílies i per tant és un servei que tot i està començant ha pogut detectar casos greus de pobresa energètica. Després, i per entrar ja en temes més concrets del barri de la Teixonera, que fins ara aquests eren temes genèrics, dir-vos també que des de l'últim Consell de Barri que vam fer, que vam explicar que estàvem fent un pla de barris, vam explicar la diagnosi i vam explicar tot el que s'havia fet fins aleshores, dir-vos que el passat mes de febrer, si no m'equivoco, vam tancar ja un document del pla de barris. És un document que s'ha fet amb un grup impulsor, que és un grup impulsor de Teixonera i Sant Genís. Sabeu que el Pla de Barris és un projecte d'inversió i de treball específic en barris de la ciutat i que aquí hi ha Pla de Barris conjunt entre Sant Genís i Teixonera. Això vol dir una inversió extra de 15 milions d'euros i es va constituir un grup impulsor amb gent de la Teixonera, amb gent de Sant Genís i el que hem fet és treballar les diferents necessitats de cadascun dels barris i s'ha acabat elaborant un document que recull aquestes necessitats i fa ja proposta d'actuacions i millores. Bàsicament tenim 14 actuacions i 30 accions concretes per la millora, diguem, de les condicions de vida de la Teixonera i Sant Genís en diferents àmbits, drets socials, educació, activació econòmica i ecologia urbana i, per tant, l'espai urbà, temes d'habitatge, tot un seguit de temes, en total aquests 15 milions entre Sant Genís i la Teixonera. Això, explicar-vos que la setmana vinent tenim una següent reunió del grup impulsor on està... Perdó, m'he menjat una setmana. D'aquí dues setmanes hi ha una reunió, em corregeix molt bé gent d'entre la... de l'altra banda, diguem. El dia 22 hi ha una reunió del grup impulsor. La idea és que tot això es desplegui amb el màxim de compartidament amb la ciutadania i, per tant, es fa ja una reunió per veure com seguim a partir d'ara, que ara ja tenim unes propostes, ja estem començant a treballar i, per tant, veure com anem fent seguiment de totes aquestes propostes. A banda d'aquesta reunió del grup impulsor, la idea és fer una sessió durant el mes de juny informativa a tot el barri explicant quines són les propostes que tenim pel barri de la Teixonera. Farem una a Sant Genís explicant les mesures que tenim per Sant Genís i una a la Teixonera. La idea és donar a conèixer què estem fent amb el pla de barris i que els veïns i veïnes de Teixonera ho coneguin i s'ho puguin ser seu. Dins d'aquestes, per exemple, aquestes mesures del Pla de Barris, una de les mesures és la instal·lació d'escales mecàniques i, per exemple, la Setmana Santa passada, més o menys, ja es van estar fent estudis geotècnics i cates a algunes de les escales a Mare de Déu dels Àngels per veure com està el terreny per poder instal·lar les escales mecàniques en un futur proper. Per tant, que veieu que és una cosa que ja està en marxa, que ja s'està fent treball no només teòric de definició de propostes, sinó que ja estem actuant per la millora concreta de la vida de la gent de la Teixonera. I per últim, si no m'equivoco, informar-vos també d'un tema que no és ben bé de la Teixonera, però que també afecta els veïns i veïnes de la Teixonera, que és que el proper estiu hi haurà unes obres de manteniment de la línia 3 del metro que tallaran la línia 3 des de l'última setmana de juliol fins a mitjans d'agost en el sentit des de Vall d'Hebron cap a Trinitat Nova. Es tallaran un parell d'estacions i hi haurà un servei especial d'autobusos que farà la substitució
i després, des del 20 d'agost, més o menys, fins a principis de setembre, es faran unes obres també de manteniment a la línia 3, a l'entorn de l'estació de Vall d'Hebron, que tallaran la línia 3, però a la part des de Lesseps fins a Vall d'Hebron. I per tant, també hi haurà un servei especial d'autobusos que farà la substitució. Aquestes obres TMB les ha de fer perquè són per fer l'entrada, diguem, el manteniment de les vies de l'entrada a la cotxera que està aquí ubicada al costat de l'estació de Vall d'Hebron. S'aprofiten els mesos d'agost, d'estiu, que és quan baixa l'afluència de passatge. En tot cas, quan s'apropi la data es farà una campanya informativa tant des de TMB amb els seus mitjans com des del districte també, però no volíem deixar passar aquesta oportunitat que és el Consell de Barri on ens trobem amb vosaltres per explicar que hi haurà aquesta actuació i que el servei estarà afectat. Doncs comento un tema més lligat a Pla de Barris, que aquí sí que obriríem un petit torn perquè és un tema doncs, molt important pel barri, no? Que és l'escola Bressol, no? que és una qüestió doncs, molt demandada. De fet, ha sortit a tots els consells de barri que hem fet a la Teixonera. No? Vam explicar que inicialment doncs, no estava previst perquè no hi havia prou pressupost, no? per fer una escola bressol a la Teixonera durant aquest mandat, però que a la que hi hagués l'oportunitat de trobar pressupost per una altra banda, doncs intentaríem fer una bressol. No? Això doncs, finalment ha estat així i tenim el pressupost per poder fer aquesta escola bressol durant aquest mandat. Per tant, doncs, la Teixonera tindrà escola bressol pròpia. Això, no, que és una molt bona notícia, doncs bé, ens va costant una mica a un objectiu molt desitjat, però que hem d'anar passant diferents etapes, no? La recerca del terreny, la seva possible compra, etc. No? I ara mateix doncs, el lloc on s'ubicarà aquesta bressol dins de la Teixonera doncs, no està clar. No? Però el que sí que està clar és que hi haurà una escola bressol aquí al barri, no? Perquè tenim el pressupost per fer-la. Sí que hi havia una possible ubicació que de fet vam explorar a fons amb Educació, que era aquí mateix al carrer Arenys. No? Doncs aquí, una mica just aquí davant, no? O sigui, aquí davant de la plaça. També entenem que és un lloc doncs, especialment adequat per tenir un equipament d'aquestes característiques. És un carrer doncs, molt pla, no? amb poca pendent. Hi havia una finca privada que havíem explorat per comprar-la, no? per part de l'Ajuntament i situar en allà la bressol. També vam fer la consulta, sí, el coneixeu? Potser no. És la finca del tutor, no? Em diuen? Vale. Doncs, vam fer la consulta a Educació i la veritat és que era bastant just per posar una bressol, però sí que ens van dir que hi cabia, no? De fet, a la Teixonera no hi ha solars senzills, no? per fer bressol, perquè és un barri, no? amb una orografia molt complicada. Però en tot cas, Educació doncs, va donar el vistiplau per situar aquesta bressol aquí. El problema és que durant doncs, aquests tractes, no? que vam anar mantenint amb el privat, per veure si finalment la situàvem aquí o no, doncs, el privat es va vendre el terreny algú altre, no? que no és l'Ajuntament i per tant aquesta opció ara mateix està descartada. En tot cas, no? doncs, segueixen en peu altres opcions, com per exemple de fet, doncs, fer-la aquí mateix a la plaça Herta Frankel, que també és un solar que està qualificat d'equipament, no? però bueno, hi ha altres opcions. La qüestió que us volíem transmetre, no, és que dins del Pla de Barris tenim, no, abans el Pau parlava de 30 línies de 30 actuacions, no? O sigui, els 15 milions d'euros que destinarem a Sant Genís i a la Teixonera, no, per aquest Pla de Barris, doncs ens donen
per aquestes 30 actuacions, unes més grans i unes més petites, no? I una de les més importants, doncs, és aquesta escola Bressol. Resta veure, no? Doncs, on finalment s'ubicarà, però el que està clar és que forma part del nostre pla de barris i que la tindrem. Doncs, sobre aquest punt, no? Que sí que l'Associació de Veïns i altres, no? Doncs, havien demanat intervenció, si us sembla, obrim un petit torn de paraula exclusivament sobre el tema de l'escola Bressol. Vale? Després ja venen més punts. Si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta, aclariment, exclusivament sobre el tema de la Bressol, eh? Buenas tardes a todos los presentes. La Asociación de Vecinos, en lo que se refiere a la Escuela Bressol, estábamos muy ilusionados. Y es verdad que estábamos muy ilusionados porque teníamos el plan A, y el señor gerente lo sabe, y el plan B. Diremos que el plan A ha fallado, que era el del señor Tutó. El señor Tutó vendía el espacio que durante años ha servido de materiales de la construcción, y ustedes a lo mejor no han sido lo suficientemente rápidos, lo suficientemente decididos de tirar para adelante, de dejar un depósito, dejar algo que a lo mejor no se hubiera vuelto y se hubiera vendido al mejor postor, ya que estamos en un mercado económico que el dinero es lo que manda. Pero sí que es verdad que en este espacio es una lástima que se van a hacer pisos, en un barrio que ya está muy comprimido, se van a hacer pisos, y estos pisos conllevarán a que a lo mejor, pues, la especulación, como son los pisos que se construyen ahora para y solo alquileres, y unos alquileres que los que trabajan no lo pueden mantener, o para venta de ellos mismos. Diríamos que se nos ha escapado la Escuela Bressol y aparte lo que nos viene encima. El segundo punto que les quería decir era de que la Escuela Bressol, a través del consorcio de educación, les dije yo el plan B. Y el plan B es lo que usted ha dicho hace un momento, son los terrenos de Arenys 84, sea la placeta, sea lo que sea, tenemos todos estos terrenos que reivindicamos hace muchos años y son del ayuntamiento. Y al paso que vamos, a ver si el ayuntamiento, por falta de dinero, lo va a tener que vender, y nos encontraremos que hagan más viviendas, a lo mejor. Acuérdense que hace pocos meses salió anunciado, que en la calle Arenys salían pisos dotacionales. Enseguida me puse de acuerdo con ustedes y me dijeron, cuidado, es una equivocación. Pero claro, uno piensa a veces, porque es bueno pensar, que las equivocaciones llevan a algo. Y si se puso algo, era para más pisos. Así que les digo desde aquí que nosotros estamos muy ilusionados que hagan el plan B, que tienen los terrenos y que, como está el consorcio de educación, pues a lo mejor tenemos más dinerito, pues, para hacer una Escuela Bressol mejor, ya que no se han de comprar los terrenos, porque ya los tenemos, y los tenemos de años. Que a lo mejor no es importante, porque hoy día excavar es muy caro, hacer las excavaciones. Bueno, hagamos lo que se tenga que hacer y que se haga bien, que se haga para un barrio que verdaderamente es cruel, pero cruel. Que después digan la igualdad para todos. No es la igualdad para todos, es la desigualdad. La de un barrio que va pidiendo año tras año la Bressol, y que esta Bressol al día de hoy, como usted me ha asustado un poco y acaba de decir, bueno, la palabra aquella, que ya entraremos más tarde, sí, pues mirar, mirar. Y a mí cuando me dicen mirar, me asusto porque el mirar puede comportar a una mirada fija y a no hacer nada. Así que de la Escuela Bressol era el punto que les quería remarcar, y que no se excusen, que sabemos que no tiene que haber demora para la Escuela Bressol, que el plan de barrios también es verdad que usted ha señalado el último párrafo que ha dicho en esta legislatura. Acuérdese usted que yo hice una pregunta al gobierno y les pregunté al gobierno, ¿la Escuela Bressol
se puede realizar en esa legislatura, y me dijo un político, si ponemos planificar, se aprobará, si ponemos construir, no se aprobará. Efectivamente, salió lo de construir. Y qué raro que los gobiernos de izquierda no lo aprobaron. En cambio, todos los demás, dijéramos, partidos políticos, lo aprobaron. Consta en las actas del ayuntamiento. Nada más con respecto a la Escuela Bressol. Hi ha alguna altra paraula sobre l'Escola Bressol? Vale, doncs... Bueno, llavors, jo simplement un comentari, no? El que no farem aquest ajuntament, no, és dir les coses i explicar-les als veïns quan encara no estan lligades, no? O sigui, la nostra intenció des del principi, doncs, ha estat comptar amb un Bressol aquí a la Teixonera, però el que no anàvem a fer és dir-li als veïns tindreu la Bressol si això, doncs, no està del tot clar. Això, doncs, vull dir, preferim, no, que mentre aquesta Bressol no estigui, ser molt clars i molt honestos i explicar que no hi ha el pressupost, encara que això, doncs, mira, ens costi doncs unes reunions més complicades, que dir, ei, no us preocupeu que tindreu Bressol i després que no sigui veritat. Sí, preferim, evidentment, doncs, quan no tenim el pressupost, ser molt honestos i dir ara mateix no hi ha pressupost per la Bressol, i si el podem trobar, i evidentment és el que hem fet, no? des del primer dia vam dir que si podíem trobar la manera de que hi hagués una Bressol a la Teixonera, doncs la buscaríem, i efectivament així ha estat. No? Doncs, ara en aquest cas recollim les propostes perquè, com he dit al principi, doncs una de les opcions, doncs, és poder-la fer aquesta escola en aquest terreny municipal que ara mateix és una plaça, no? Doncs, durant aquest mandat, doncs, iniciarem aquest procés, ja sigui aquí, no, o en un altre emplaçament que sigui adequat pel barri, com aquest, doncs, ho és perfectament. Doncs, si us sembla, passem al següent punt, que és la nova xarxa de bus, i ens l'explica el Pau. Sí, com sabeu, estem des de fa anys immersos en una reforma del servei que dona als autobusos de la ciutat de Barcelona a la ciutadania, per fer que amb els autobusos que tenim, que més o menys tenim uns 1.000 autobusos de flota, es moguin diferent per donar un millor servei a la ciutadania. El punt de partida és tot un seguit de línies que algunes són hereves de les línies de tramvia, que substitueix el tramvia per un autobús però amb el mateix recorregut, i han passat 100 anys, diguem, i la línia segueix sent la mateixa. Arrel d'això es fa tota una proposta que ve de fa més de dos mandats, per tant és un tema que s'ha anat treballant, d'optimitzar la xarxa d'autobusos i fer-la canviar el dibuix del mapa d'autobusos i fer una xarxa que sigui més fàcil de llegir quan veiem el mapa, que sigui més racional el fet de fer-la funcionar. I això és el que es va començar a fer l'any 2000. Això es va començar a treballar el 2008, es va començar a implantar l'any 2012 i des d'aleshores s'han anat implantant diferents fases. La idea última és que a la ciutat de Barcelona hi hagi un servei d'autobusos que estigui dotat amb unes línies verticals que vagin des del mar a Collserola, a la Ronda, que creuin tota la ciutat, de Llobregat a Besòs, unes línies horitzontals que vagin de Llobregat a Besòs des de Collserola fins al mar, i per tant que cada uns centenars de metres hi hagi una línia que creui la ciutat de punta a punta, en comptes d'aquest liu de línies que tenim ara, que la majoria tenen una estructura més radial i que els barris perifèrics, com els del districte d'Horta-Guinardó, queden a vegades incomunicats. Aleshores, què s'està fent? Es van implantar quatre fases, l'última va ser al febrer del 2016, si no m'equivoco, i ara el que s'ha fet és un procés d'informació i debat
amb la cinquena fase. La cinquena fase és la implantació de la meitat de les línies de la nova xarxa de bus, que es farà entre aquesta tardor de l'any 2017 i la tardor de l'any 2018. I al final, al final tindrem un mapa de la xarxa de bus amb tot de línies verticals, tot de línies horitzontals i alguna diagonal, a més de les línies d'autobús convencional, com pot ser el 19 o com pot ser el 39 o com pot ser algunes de les línies que ja existien que seguiran donant servei als barris, i a més també les línies de bus de barri. Aquí a la Teixonera hi havia un tema que inquietava els veïns, que era que la proposta inicial canviava el recorregut del B15. El B15 ara ve des de Barceloneta fins a baixar per Coll i a l'entorn, però al final està al mercat, si no m'equivoco, baixa per Coll i a l'entorn i fa la volta per tornar a agafar la ronda. En tot cas, sí que això, el que es fa ara és estirar les línies i posar-les el més rectes possible, entenent que no tots els barris són la trama eixample que es pot anar molt recta, sinó que alguns, com la Teixonera, bueno, doncs es farà el que es pugui, però no anirem verticals del tot. Aleshores, el que es fa és que la B15 canvia el seu recorregut i s'acabarà a la plaça Comín, però serà la B17 que farà el mateix recorregut que fa ara la B15, fent tota la ronda, baixant per Coll i a l'entorn i fent la volta per Granja Vella. Per tant, la zona més baixa de la Teixonera, més tocant cap a Vall d'Hebron, no perd el servei d'autobús. Sí que és cert que el B15 no passarà, però en canvi passarà el B17 amb un servei d'altes prestacions com és ara el B15. I per tant, és un canvi, però no es perd servei. Que sí que això en el seu moment va generar una inquietud absolutament raonable als veïns, però sí que deixar clar que el que es fa és substituir el servei d'una línia proposant el servei d'una altra línia. A més, al barri de la Teixonera també hi ha un altre canvi que és important, perquè el que es fa és que s'afegeix una línia d'autobús que ara mateix no existeix, que és la línia H2. La línia H2 anirà des de l'Avinguda Esplugues, des de zona universitària Quartel del Bruc, més o menys, farà tota la ronda de dalt fins a la plaça Vall d'Hebron. A plaça Vall d'Hebron agafarà General Mendoza per anar a buscar Dante fins a sortir a Maragall, i des d'allà seguirà fins a Nou Barris. És una línia que fa recta tota la zona més alta de la ciutat i per tant anirà des del Bruc fins al Quartel del Bruc, no el Bruc poble, des de l'Avinguda d'Esplugues fins al Nou Barris i creuarà la Teixonera. El sentit de baixada el farà per General Mendoza a Dante, Santa Rosalia a Dante, igual que fa el 19, i anirà fins a baix de tot, agafarà Petrarca i s'anirà cap a Nou Barris, i la tornada, l'autobús baixa per Fabra i Puig, agafa el carrer Tajo, on hi ha la plaça Santes Creus, i anirà a buscar Llobregós per pujar cap amunt, com fa el 19 també. Per tant, tindreu els veïns i veïnes de la Teixonera un autobús nou que farà aquest recorregut de gairebé tota la ronda de dalt des de la zona universitària fins a plaça Vall d'Hebron, i aquí anirà cap a Nou Barris. Entenem que és una millora perquè no substitueix cap altra línia, el 19 seguirà fent el servei que fa, i a més hi haurà un altre autobús que donarà més servei amb unes freqüències d'entre 5 i 10 minuts, i per tant entenem que la millora serà substancial. I per últim, un altre tema que també els veïns, sobretot l'associació de veïns, ens ha traslladat en reiterades ocasions, és la necessitat d'estudiar una possible modificació del bus de barri del 119. Això és un tema que nosaltres hem recollit en tot aquest procés, però igual que estem dient a Can Baró, al Baix Guinardó, al Guinardó, a Font d'en Fargues, a tots els barris, les revisions del bus de barri ho farem en un segon moment, és a dir, ho hem recollit, no és que no ho vulguem entomar, sinó que ho estem separant. Ara fem la definició de la xarxa d'altes prestacions, la xarxa que ha de moure a la majoria de la gent que agafi l'autobús, alhora fem la revisió també de les línies, insisteixo, com el 19, que quedarà fent el servei que està fent ara,
i en un segon moment, immediatament posterior, és a dir, no és que ho deixem per molt més endavant, sinó que ho comencem a treballar ara, farem la revisió dels busos de barri. La idea és que tota la ciutat, els barris, hi hagi el servei d'autobusos el més a prop possible de la ciutadania. Aleshores, nosaltres vam recollir el neguit, sobretot de l'associació de veïns, de la necessitat de que el 119 trepitgés més la teixonera, que no passés tant perimetralment pel barri, sinó que si hi entrés. Sí que és cert que hi havia un recorregut anterior que feia alguna volta més. Nosaltres hem treballat aquest temps amb TMB el perquè d'aquests canvis i això respon a unes ampliacions de voreres que es van fer a Castellbisbal, a Santa Rosalia i a alguns punts que feien que els girs fossin més complicats. En tot cas, nosaltres tot això ho tenim perquè és una necessitat que ens heu traslladat en repetides ocasions, el fet d'haver de mirar el 119 quin servei us dona. És un tema que tenim, que estem treballant, que estem mirant ben bé per què es va fer aquest canvi i si es pot recuperar el mateix recorregut o potser ens n'hem d'inventar un altre de nou que doni un millor servei. En tot cas, aquests són els temes més importants que afecten a Teixonera, que teníem ara en debat i que estan una mica així. Si us sembla, obriríem un torn específic sobre el tema dels autobusos al barri de la Teixonera. Estem obrint un torn sobre autobusos. No, però espera, un segon. Anem a fer... Un segon. El Toni entenc que vol parlar. Algú més? Toni, me tapes la... Vale, fem aquestes dues paraules, tres, ara ens anem animant. Quatre. Vale, fem de mobilitat. Sí, el tema és... Sí. Fem el Toni, el senyor del final, l'Andreu, la noia d'allà al final i la Vané. Per aquest ordre. Vale, en relación a la nueva xarxa esta de autobuses que proponéis, que es una mejora para la ciudad y que aquí planteas que es la nueva línea H2, que veremos el resultado que tendrá y todo eso, esperemos que refuerce la pasada de autobús que no hacía el 19, puesto que pasa cada cuando quiere. Lo que pasa es que va en otra dirección, no nos enlazará con el Vallebrón, con el metro. Y tenía yo preparada la propuesta esta que decías del bus de barrio. Os paso una lista de todas las paradas de autobús que hay dentro del barrio para que cuando empecemos el estudio del bus de barrio ya las tengáis anotadas. Os envío una hoja en la que ponen las del actual trazado del bus 119 y otra en la que están todas las demás paradas que existen en el barrio para irlo estudiando cuando se acabe. Recordaros o deciros que dentro de un mes se cumplen 10 años de esa pequeña modificación que hizo que el autobús no pasara por Fastenrath y que ya va siendo hora que se tire adelante. O sea que recojo con satisfacción que si estáis trabajando en el tema. Hola, bona tarda. Jo volia saber, has dit que el B15 pararà Alfonso Comín ara, no? I l'actual parada del B15, la que està aquí al passeig, què passarà amb aquesta parada? Suprimirà? Pararà el B17? Serà el final del B17? Hola, i aprofitant que era mobilitat, ho havia posat per posar-ho al final. Us volia dir tres coses. Una, agrair i felicitar a la Guàrdia Urbana per la seva intervenció que va fer en el semàfor del carrer Arenys. Ja que des de que ja ha fet aquesta intervenció i ha aguantat el temps del semafòric, hi ha molts menys problemes de sortir del barri. A la vegada dius que això és una lacra contra vosaltres, perquè això ho vam fer els veïns parlant amb la Guàrdia Urbana i sentant-se amb ells. I ha tornat una bona solució. I tornarem a tindre un problema greu si TMB només miren els seus tècnics als recorreguts del barri. I tornarem a tindre problemes greus
Si no, ho sentem els veïns, la Guàrdia Urbana, TMB i l'Ajuntament per fer una reunió conjunta per parlar-ne del tema. Hi han escales mecàniques noves, hi han moviment nou en el barri. Tot el que es faci ara té que ser un projecte conjunt en el qual el plantejament sigui coherent. Però si anem que els senyors que estan a la zona franca decideixen per on passa l'autobús 119, si els senyors que decideixen les parades de la B15, etc, etc. I si després tot això no ho coordinem amb les noves intervencions urbanístiques que es fan als barris, amb escales mecàniques que es tenen que estar a l'abast de la gent que té els autobusos, etc, mal anirem. Per tant, us demano que es generi un espai o una comissió de mobilitat a la qual es representi la gent del barri i els sigui per poder explicar això. I ara, regidora, un humil de prec des d'un barri petit. Molt bé, autobusos, però crec que des de la Teixonera tenim que reivindicar que d'una punyetera vegada es posi en marxa la línia 9. La línia 9 de l'Ajuntament, la línia 9 és bàsic i fonamental perquè aquesta ciutat pugui respirar un trànsit millor. Us prego que feu arribar on sigui la demanda d'aquest barri perquè la línia 9, que té que ser la que faci el cosiment de tota la ciutat, funcioni. Quasi és més important la línia 9 que cobrir la travessera, que cobrir la ronda. Millor que us dic. Hola. Bueno, que heu dit que el H2 que no substituirà cap línia de bus, però sabeu si modificarà el recorregut que fa el 60? Yo referente al tema de que habéis dicho que por Santa Rosalía va a pasar a partir del 19 un autobús nuevo, no me he enterado de cómo se llamaba, pero bueno, era para decir de que es un poco relacionado. La calle Santa Rosalía, como otras muchas del barrio, están parcheadas. Entonces, si le vamos a meter aún otro autobús más a Santa Rosalía, José San Genís, a diferentes calles, habría que ir mirando de que se asfalte y no se asfalte a parches, como lo habéis explicado otras veces, que es que este parche ha llevado X tiempo y ahora lo hago nuevo. No, se podría hacer como se hacen por diferentes calles, de Gracia, por ejemplo, ahora mismo no me acuerdo calle Cardedeu, no me acuerdo cómo se llama, de que se ha asfaltado la calle entera. Pues coger y Santa Rosalía, desde el principio hasta el final, si hay que cortarla, pues se corta bien cortada, se quitan los coches y se coge y se hace entera, se asfalta bien entera. Santa, y cuando digo Santa Rosalía, cualquier otra calle del barrio. No vayamos a parches, y más ahora que acabáis de decir de que le vais a meter un autobús más. Eso va a ser más deficiencia para todo ese asfaltado del barrio. Mira, començo pel... Ai, pensava que la Vanessa era l'última. Yo solo quería hacer una pregunta. Antiguamente, cuando empezó el 60 a hacer su recorrido, iba por toda la ronda. Iba, y era el 60 Express. Entonces iba todo lo que era la ronda y de aquí al Besó se tardaba 20 minutos. Ahora hace el mismo recorrido, pero como se mete por la maquinista y demás, tardo 45 minutos. Con lo cual voy siempre en coche. Entonces, si volviera otra vez el mismo recorrido, podría ir con el servicio público. Bueno, empiezo lo que decía, por el único tema que no es responsabilidad de este ayuntamiento, pero que igualmente nos preocupa mucho, que es la línea 9, ¿vale? La línea 9, su construcción, o sea, igual que todo el metro, es responsabilidad de la Generalitat. No por nada, sino porque estamos hablando de obras de construcción o de mantenimiento que implican, aquí estamos hablando de cifras muy grandes, son millones y con muchos ceros detrás. Vamos, estamos hablando de miles de millones que faltan todavía para acabar la línea 9. De hecho, es un tema que, aunque sea competencia de la Generalitat, a nosotros nos preocupa tanto que dentro
de lo que nosotros podemos hacer con nuestro presupuesto en unas obras de esas características, que no es mucho, pues adelantamos, hemos hecho un trato con la Generalitat para que ellos tengan dinero disponible, ojo, que no quiere decir regalárselo, hemos hecho una compra de diferentes solares de la Generalitat para que, o sea, solares que a nosotros como ayuntamiento nos interesaban y que eran propiedad de la Generalitat, para que ellos puedan tener ese dinero disponible a condición de que lo dediquen exclusivamente a la línea 9. Claro, ¿qué puede dar rendimiento social en la línea 9? Pues hay un par de estaciones en la Marina que están totalmente, por allá abajo por Montjuïc, que están totalmente construidas, pero que les hace falta el acceso, la estación. Los metros ya están pasando por debajo y ese barrio, como no tiene las estaciones, pues no tiene metro. Entonces, eso que es un sinsentido total y que aquí al menos no estamos hablando de una inversión de miles de millones, pero sí que al entorno de unos 100, ciento y pico millones de euros, pues sí que hemos querido asumir ese gasto y empujar a la Generalitat a que destine ese dinero que nosotros vamos a darle con una compra de terrenos, por ejemplo, algún terreno para hacer una escola bressol en Nou Barris, terrenos en Can Batlló, etcétera, ¿no? Diferentes cuestiones que nos ayudan en las políticas de ciudad, pero a cambio de que ellos lo destinen a acabar la línea 9. Pero claro, ahí tenemos el tramo central de la línea 9 que todavía está sin construir. Por ahí todavía no pasan metros. Entonces, ese es el tramo más duro, porque ahí la inversión que falta por hacer todavía es absolutamente millonaria, como os decía, de miles de millones de euros, ¿no? Entonces lo que estamos haciendo es apretar a la Generalitat para que haga un plan de etapas, ¿no? Para que en algún momento pueda tenerse disponible esa inversión e ir haciendo estación tras estación. Totalmente de acuerdo contigo, Andreu, que es una inversión prioritaria para la ciudad, es lo único que nos queda para acabar en el metro. Lo que pasa es que la Generalitat tampoco está cumpliendo con una de sus obligaciones respecto al metro, que ya no es la nueva construcción, sino el mantenimiento. El mantenimiento del metro, y esto mucha gente no lo sabe, también es responsabilidad de la Generalitat. TMB es el operador, por lo tanto, si tiene que hacer un pequeño mantenimiento de escaleras o renovación de pasillos, etcétera, ¿no? Digamos, obras que pueden costar varios millones de euros o decenas, ¿no? Pues es responsabilidad de TMB, pero sin embargo los túneles, que son responsabilidad de la Generalitat, su mantenimiento también es suyo. Y simplemente para que el metro funcione bien, la Generalitat tiene que poner del orden de unos 100 millones anuales y no los está poniendo. Y entonces eso nos puede generar problemas en el mantenimiento del metro, de las líneas eléctricas, ¿no? De los trenes, etcétera. Y antes de que afronten nueva construcción, les estamos diciendo que cumplan también con las obligaciones en mantenimiento, ¿no? Porque de hecho TMB ha recuperado la inversión en mantenimiento de estaciones, elevación de andenes, arreglo de vestíbulos, etcétera, ¿no? Una inversión que llevaba muchos años sin hacerse. De hecho, pues empiezan a ver otra vez en Barcelona obras en las estaciones del metro, filtraciones, goteras, ¿no? Que habían en algunas estaciones, pero sin embargo no tenemos esa inversión, digamos, grande en mantenimiento, que es la que es responsabilidad de la Generalitat, y esa también la estamos exigiendo. Esa y la de la línea 9, ¿no? Entonces veremos un poco hasta dónde llega el compromiso de la Generalitat. Sobre los temas de los autobuses, tenemos el H2, ¿vale? Que es el autobús que explicaba Pau, que será el nuevo autobús que pasará por el barrio sin sustituir a otra línea, o sea que será un servicio adicional y además a alta frecuencia, ¿no? Y tiene razón Vanessa que, claro, al pasar más autobuses por una calle, pues evidentemente el asfalto sufre más, ¿no? Y tendremos que ser más cuidadosos con su mantenimiento. Pero el caso es que el barrio va a tener ese nuevo autobús que lo va a comunicar, digamos, será una línea horizontal que irá de punta a punta, ¿no? De la ciudad por la zona norte, ¿no? Digamos recto
por arriba. Se une un poco al recorrido de la H4, es complementario, ¿no? Que también hace el recorrido por la Ronda, pero un poco más por arriba, ¿no? Pues eso va a ser el recorrido de la H2. Yo creo que va a ser una mejora significativa para el barrio porque va a crear conexiones que ahora mismo no existen, ¿no? Y que a la vez se coordinan con, digamos, con las, o sea, se añaden a las modificaciones que hay que hacen que la taxonera pues no vaya a perder servicio. Es importante el tema del bus de Barri, del 119. Claro, ahora estamos en el proceso de renovación de toda la red de autobuses. Esto terminará en otoño de 2018, ¿vale? Que es cuando se implantará la segunda tanda de líneas, ¿no? Entre las cuales está la H2. Pues esta H2 vendrá en otoño de 2018. Mientras tanto, podemos ir estudiando, ¿no? Pues el recorrido del 119 para ver, ¿no? En una fase posterior cómo es posible adaptarlo. Y ahí, pues, totalmente de acuerdo con Andreu, ¿no? Que todo eso se tendrá que coordinar con las intervenciones urbanísticas que haya y las nuevas conectividades que van a generar algo tan importante como unas escaleras mecánicas, ¿no? Porque eso pues nos puede llevar y traer gente a las paradas y por lo tanto se tiene que coordinar. No sé si hay algún... I després dels temes més concrets, d'entrada dir-vos que TMB no està mirant i fent propostes de aquí pongo una parada, aquí meto tres, aquí canvio, sinó que el que s'ha fet és tot un procés de treball amb tots els actors implicats en mobilitat, que TMB és l'operador dels autobusos, però darrere hi ha l'àrea de mobilitat, hi ha el districte, hi ha Guàrdia Urbana, hi ha tot un seguit d'actors municipals que hem treballat aquesta proposta. Per tant, el que deies, Andreu, no hi ha ningú a la zona franca inventant-se recorreguts. I després, una cosa que sortia concreta, el tema del canvi del B15 pel B17, el B15, el recorregut que fa actualment, amb les parades que fa actualment, el farà la B17 des de Comín fins al final. I per tant, la parada del mercat es canviarà el número i en comptes de parar la B15 pagarà la B17, però totes les parades segueixen al lloc que ara estan. El B15 té un recorregut que neix a Barceloneta i el B17 neix al Port Vell. Sí, en el final sí que hi ha a diferència, diguem, d'on acaben els dos recorreguts, però en el tros que substitueix queda amb les mateixes parades de tota la ronda i la volta aquesta que fa per Colla l'Entorn i pujada per Granja Vella. I per últim, preguntaven allà al fons el tema de si la H2 modifica el recorregut de la 60. Jo deia no un substitueix a cap pensant en el 19, perquè és la que pel barri fa el mateix recorregut, per recalcar que el 19 es queda com està, que ningú pateixi. Però sí que és cert que com que s'implanta una línia d'autobús, que és l'H2, que va tota la ronda des de l'Avinguda d'Esplugues fins a plaça Vall d'Hebron, sí que es modifica el recorregut de la línia 60. La línia 60 s'acabarà aquí a la zona de Vall d'Hebron, diguem, encara no està clar ben bé on s'acabarà, però la idea és que tot el tros que passarà a fer l'H2, quan l'H2 entri en funcionament, que serà a la tardor del 2018, la 60 quedarà des de Vall d'Hebron cap a el Besòs, diguem. Per tant, la pregunta que fèieu des de l'última fila sí que és important remarcar-ho, perquè sí que substitueix el recorregut de la 60. La 60 seguirà com a línia convencional, però sí que es canvia el recorregut que passarà a acabar-se aquí a la zona de l'Hospital de Vall d'Hebron. I ja està. Vale, doncs passem al següent tema, que és el de l'espai d'entitats de la Taxonera. Si recordeu, fa uns quants consells de barri, no sé si va ser al passat o a l'anterior, vam explicar que les entitats del barri estaven treballant un procés per definir un espai, no? un lloc, no? per poder desenvolupar la seva activitat. Això ho havíem començat a treballar amb diferents entitats, sobretot les juvenils, a l'entorn d'uns locals al carrer Saturnino Calleja,
Vale, i amb aquestes, bueno, de fet, havíem fet ja un procés de definir quins espais necessitaven les entitats, per quina activitat, no? Més o menys com es podia fer des de Saturnino Calleja, no? Des d'aquells locals que no deixaven de ser, vaja, un pàrquing, no? Un espai doncs, poc agraciat, però amb molta potencialitat, perquè sí que era un espai molt gran, no? Doncs la seva activitat. Aquest procés, que s'ha avançat molt, diguem, no? Perquè vam tenir de fet ja treballant uns planos, no? Amb els joves, etc. Doncs ara tenim una altra possibilitat sobre la taula, no? I de fet molt engrescadora, que seria el que implica la restauració de la bòbila, no? Que tenim aquí a la Teixonera, i la seva adequació com a espai d'entitats. Aquest nou espai, no? que de fet doncs, no només ens ofereix unes possibilitats associatives, perquè vaja, la part de sota doncs, sí que està bastant limitada, perquè una bòbila doncs, era un espai que té murs molt gruixuts, no? amb un espai molt, diguem, poc útil, però sí que a la zona de dalt té tot un espai diàfan que es podria, doncs, realment és molt i molt flexible per poder fer el que vulguem, el que necessitem des de les entitats. Doncs no és només això, sinó que clar, no se'ns escapa que la bòbila doncs, és una de les poques peces patrimonials que tenim a la Teixonera, no? I un dels símbols també del barri del seu passat i del seu passat industrial. A part, aquesta bòbila està situada en un espai públic, en una plaça, no? Que fa que l'activitat que es pugui desenvolupar allà doncs, tingui també aquest espai públic diguem, com a reflex i com a espai preferent. No? Perquè un equipament no és només l'espai que té com a propi equipament, sinó també l'espai que l'envolta i com està situat dins del barri i dins de la trama urbana. No? I en aquest sentit, la bòbila doncs, també té diguem, una disposició dins del barri que és envejable. No? Doncs bé, amb aquesta idea estem començant a treballar amb els joves, també per, diguem, per no deixar, i també sobretot amb la coordinadora d'entitats, no? O sigui, amb l'associació de veïns, amb totes les entitats del barri. Sí que és cert, no? Que serà un espai doncs, amb molta presència juvenil, però la idea, no? És que ens pugui servir a totes les entitats de la Teixonera. I clar, doncs, no és un procés tan ràpid com ho podria ser l'adequació dels locals de Saturnino Calleja, no? Que bé, doncs, no tenen cap valor patrimonial i per tant doncs, no, diguem, són d'un arranjament molt senzill. En canvi, la bòbila doncs, trigaríem més a tenir-la arranjada, però clar, també estaríem recuperant alhora un espai patrimonial doncs, molt important pel barri. Creiem que aquesta oportunitat val molt la pena, no? I que sí que és cert que potser en l'intermig, no? Doncs hem de treballar amb les entitats del barri algun espai per a alguna de les entitats, no? Que el necessitin doncs, amb més urgència. No? Però no deixar escapar aquesta oportunitat que se'ns obre amb el procés de la bòbila. Doncs, bueno, aquí les entitats doncs, tenen diguem, un coneixement més a fons del tema perquè hem anat a veure tots dos espais. Bueno, de fet, el de Saturnino Calleja doncs, ja havíem dibuixat els planos i tot, no? Però a la bòbila doncs, també hi hem anat, ens hem reunit amb la gent, però també no? Doncs, era necessari explicar-ho al Consell de Barri perquè no només les entitats que estan més a fons en aquest procés, sinó tota la gent que vulgui dins del Consell de Barri, no? Doncs comentar aquesta possibilitat, doncs era un dels temes importants i calents que tenim ara mateix a la Teixonera. Per tant, obriríem un petit torn de paraula, però abans el Pau també ens comenta, ens fa un afegit sobre aquesta qüestió. Aquí el tema és que, com que qui millor coneix les necessitats de la Teixonera sou els veïns i veïnes de la Teixonera, ja vam treballar la proposta d'adequació del local de Saturnino Calleja amb les entitats, amb totes les entitats del barri, i per tant ara el que volem fer és tornar a posar sobre la taula aquest treball que vam fer de recollir els usos necessaris d'aquest local
i el tornarem a fer amb vosaltres. Dir-vos que ara estem acabant de veure quines possibilitats ens donaria l'antic forn de la Bòbila i per tant quines actuacions s'hi podrien fer, quines no, i això és el que estem fent. Ara estem pendents de poder recollir tota la informació tècnica específica, de veure què es pot fer, què no, amb quins condicionants tècnics tenim a l'hora de poder fer ús d'aquest local i tan bon punt tinguem aquest retorn, que és una informació indispensable per poder seguir avançant, tornarem a convocar totes les entitats del barri per posar un altre cop el tema sobre la taula. Però en tot cas, que ara estem en aquest interín, esperant aquesta informació més pràctica, arquitectònica, de possibilitats que ens dona l'espai. I ara sí, sin més, si de cas obriríem un torn sobre el tema de l'espai d'entitats. Hi ha el Lluís, l'Andreu, algú més? Vostè? Vale. Bueno, en lo que respecta el local para entidades, al día de hoy no sabemos si será Saturnino Calleja o será la Bóvila. Me congratulo cuando la regidora me dice la Bóvila, porque la Bóvila es un espacio que la Asociación de Vecinos ha reivindicado, ha estado gestionando con los que a lo mejor tenían que abrir un restaurante y ha estado haciendo un trabajo en el cual pues se le tiene que dar el valor de las horas dedicadas del espacio y que hemos trabajado porque nosotros desde el primer momento nos dimos cuenta que la Bóvila es un icono del barrio, que es de donde han salido todas las tochanas del barrio, por cierto, las defectuosas que eran más baratas, y también decir que ha servido hasta para construir la residencia hospitalaria Valle de Hebrón. Así que hemos reivindicado la Bóvila en todo momento, la Asociación de Vecinos, tener este espacio por ser un icono del mismo. Me congratula de que me diga esto porque a lo mejor me hubiera congratulado más que me hubiera dicho, pues tenéis Saturnino Calleja y tenéis la Bóvila, porque como usted bien ha dicho, nos faltan muchos espacios, porque como no tenemos nada, y cuando uno no tiene nada, es bueno pedir y se le conceda, pues yo, como dijo el Andreu hace un tiempo atrás, a lo mejor será interesante tener la Bóvila y tener Saturnino Calleja, porque aquí tenemos jóvenes, es verdad, pero también tenemos gente mayor. Y los derechos creo que es para todos. También decir, cuando usted habla del espacio este de las entidades, siempre definirse, dijéramos, en cuanto la coordinadora es un grupo que está trabajando, me consta, muy bien, pues para las necesidades, lo que se hará, cómo son insonorización, cómo será el espacio, ya están trabajando, llevan, me consta, tiempo trabajando, lo hacen muy bien, pero sí que es verdad que a lo mejor les falta que ustedes también les vayan echando alguna mano en cuanto a la coordinadora, que es la que está llevando el peso pesado, y sí que es verdad que hay otras entidades en el barrio, pero que están menos implicadas, porque, por ejemplo, la Asociación de Vecinos en ese momento, con todo lo que nos viene, nos faltan manos. Todo lo que nos viene, como se estaba diciendo ahora, nos va a faltar mano para, dijéramos, estar en aquello que hace un momento han dicho ustedes, correlación entre escaleras, autobuses, calles, en fin, un distrito que se moverá, dentro del distrito se moverá la taxonera, que ya era hora que se moviera. Es verdad que todo el día estaremos reivindicando, porque al día de hoy, y se lo tengo que decir, no se ha hecho nada. Y ya llevamos 2 años de gobierno, y ya llevamos 2 años. No les quiero dar prisas, pero pónganse ya, porque me parece que el año que viene no podremos caminar por el barrio. Si se hace lo que se dice, vamos a tener pegas para caminar por el barrio. Nada más. No.
Dos coses. Una, informar a tot el Consell de Barri d'aquesta associació coordinadora. És a dir, des de l'última reunió de l'últim Consell de Barri que va haver-hi, s'ha creat una federació d'entitats, en les quals estan els joves, està l'Esplai, està Bernat Jocs, està les dones, hi ha la majoria d'associacions del barri, Centre Andalús, l'Associació de Festes, que està treballant, ha treballat bàsicament amb la primera coordinació, que va ser el decidir els plànols de la primera, opció que ens va oferir l'Ajuntament. Aquests plànols estaven molt avançats quan ens va fer la segona oferta i ens ha fet una segona oferta que nosaltres hem estat comentant i que de l'assemblea reunió que vam tenir el dia 20 d'abril van sortir algunes decisions que us volíem traslladar. Us ho anàvem a enviar via correu electrònic, però ja millor tenim aquí l'espai del Consell de Barri. El dia 20 d'abril, les associacions constituïdes en federació que ens vam reunir a la Casa Teixonera vam valorar molt positivament el fet de que s'utilitzés la bòbila com un espai per la creació d'aquest espai d'entitats. Va haver-hi una gran discussió sobre si tenia que ser recuperació, renovació, nova construcció. No ens vam definir en aquest espai, però sí que tenim una cosa molt clara, que és que us tenim que dir que això es té que fer ja. Si no podem esperar a que algú triguem 2 anys més en fer aquest tema. És molt important, en sou conscients, per l'Esplai, pels joves i per el resto d'entitats que puguem fer, que puguem començar a treballar. Tota l'acceleració que ho veu tindre en plantejar el projecte, us demanem que el més aviat possible ens plantegeu les diferents opcions que poden haver-hi. Perquè, si no, això no ho tindrem fet l'any 2026, que és el dia d'inauguració de la Sagrada Família. Per tant, us demano, era un prec que us vam enviar des de amb correu electrònic, però m'ha donat permís la presidenta per poder-vos-ho manifestar de viva veu i que quedi consentit. Jo queria comentar lo de, per exemple, l'Esplai Sant Cebrià se quedó sin local i van ja 2 anys esperant un local. Se dijo que se les daría en 2 años así y todavía no saben nada. Ahora estáis comentando que quizás se haga en la bóvila, ¿no? Pero por lo que veo tampoco está muy claro, está muy verde la cosa, me parece. Y dices que si se hace en la bóvila tardará mucho más, o sea que será largo. Pues ya cuando llegue el local quizá no hay Esplai Sant Cebrià. Y precisamente los adolescentes, o sea, se van haciendo cosas, cuesta, para los pequeños, para Bressol, para los ancianos. Aquí arriba hay un casal, me parece, de avis. Hay alguna cosa, pero para los adolescentes es un tema que, o sea, que no tienen nada, es que no tienen nada donde ir. Y ahora mismo el Esplai lleva ya un tiempo que están medio colgados. Están siempre, bueno, aquí los acogen, pero con muchas limitaciones. No tienen un espacio propio para poder, o sea, aquí vienen, pero a veces se tienen que ir. Y a veces ha coincidido que llovía y tenían que estar por ahí vagando. Es penoso, es vergonzante. Ya llevan casi, este año hará 2 años que están en esta situación. Y yo estoy viendo que a la larga este Esplai, como no tenga un local, pues desaparecerá. Y es una pena, ¿no? Porque los adolescentes, pues no sé, es un sitio donde pueden ir. Gracias. Hola, sí. Que yendo en la línea de lo que decía el Andreu, que más concretamente la pregunta que quería haceros es cuánto tiempo nos vais a tardar en transmitir la información que os tienen que dar sobre los locales de la bóveda. No sé si me he explicado bien. ¿Sí? O sea, del palo 3 meses, 4, 5, esa información. La información que queremos saber es de el presupuesto, digamos, de qué costaría la nueva construcción, ¿no? Y de los tiempos de nueva construcción y todo, detalladamente, totalmente transparente. ¿Vale? Muchas gracias.
Bueno, sobre el tema dels locals, no? sí que hem dit que, clar, si finalment la bòbila, no? Doncs és l'espai triat, no? I és el procés que estem fent amb la coordinadora, i això només ho podrem saber quan tinguem tota la informació sobre la taula, no? De fet, aquesta informació que demanava l'últim noi que ha intervingut, que no m'he quedat amb el teu nom, Jesús, Edu, vale. Doncs estem treballant amb els equips tècnics perquè ens diguin exactament quant de temps trigaria l'arranjament i quin cost tindria, no? Per poder tenir aquesta decisió i prendre-la, no? Sí que hem explicat que els locals de, o sigui, la nostra voluntat era fer-ho més ràpid als locals de Saturnino Calleja, no? I ja estaven els plànols dibuixats, no? I això ja estava llest per començar a construir, però una nova oportunitat, doncs, que pot ser molt més interessant pel barri, creiem, no, que cal la pena avaluar-la i aprofitar-la, no? I en tot cas, si hi ha entitats com els que es comentava, com l'Esplai de Sant Cebrià, que efectivament, doncs, té una urgència d'espais, doncs poder veure, no, quina solució se li dona a aquesta entitat concreta, o una, dic l'Esplai o dic qualsevol altra, eh? O sigui, una entitat concreta que plantegi una necessitat d'espai, no? Sí, fins que no arribi la solució definitiva, no? Doncs jo crec que és molt interessant poder treballar aquest procés amb aquest procés de la bòbila. Encara no sabem exactament quan ens lliuraran aquesta informació. Si et digués una xifra exacta, en teoria és un parell de mesos, no? Però si et digués una xifra exacta, no vull agafar-me els dits perquè potser triga una mica més, però la idea és fer-ho el més breu possible i que aquí puguem tenir, doncs, totes les possibilitats d'adequació de l'espai de la bòbila i alhora quin cost tindrà això, no? Per poder prendre les decisions amb tota la informació necessària. Jo crec que sí que és cert, no? Que és un procés més llarg, no? El de la bòbila, però que sí que pot valer la pena precisament per poder recuperar, doncs, diguem, un espai, no? Doncs patrimonial pel districte i a més una localització pel futur equipament, doncs, molt més interessant també per la centralitat que ocupa, per l'espai que té al voltant, no? I per la plaça on es troba. Però aquesta decisió també l'hem de prendre quan tinguem tota la informació sobre la taula, que encara, doncs, que encara no la tenim del tot, no? I bueno, en relació al que deia el Lluís, que us falten mans a l'associació, doncs celebro, no? Perquè, clar, si ara farem, doncs, nous busos pel barri, tindrem l'escola bressol i tenim un pla de barris amb 30 actuacions, doncs que això també serveixi com a revulsiu a les entitats per poder tenir més afiliats. Efectivament, doncs, això no és cap qüestió ràpida, no? Però també és entre el segon, no? I el tercer any dels mandats, quan tot això es posa en marxa, no? I la construcció comença. I de fet també el Pau us ho comentava al principi, o sigui, hi ha accions del pla de barris que ja s'estan prenent, accions constructives, no només sobre paper, no? O sigui, les escales mecàniques que tindrem aquí a la Teixonera, doncs ja s'estan fent cates, bueno, de fet ja s'han fet les cates al terreny, no? per la seva construcció, amb la qual, no? Doncs tot això va endavant i esperem tenir-ho llest el més aviat possible. Jo per afegir, la nostra idea és, i això agafeu-vos-ho amb totes les cauteles, tenim un grup impulsor del Pla de Barris ja convocat, que és a finals d'aquest mes, i la idea seria durant la primera quinzena de juny fer-ne una altra per poder explicar algunes de les mesures que ja comencen i anar concretant calendaris, actuacions i d'això. La idea seria intentar arribar a aquesta reunió de la primera quinzena de juny amb aquesta informació tècnica, que no és que vosaltres la vulgueu, és que també la volem nosaltres per poder-la treballar amb vosaltres. No és un tema que estiguem amagant-nos informació, sinó que és una informació que encara no tenim perquè els tècnics han de treballar-ho. I per altra banda, també afegir, com que sortia específicament el tema de l'Esplai de Sant Cebrià, precisament com que ens van traslladar que tenien necessitats de local, aquest és un espai municipal que els va acollir
amb les màximes facilitats que dona aquest espai, que sempre hi ha més demanda que l'espai físic que té, però també us llegiré una de les 30 actuacions que hi ha al Pla de Barris, és donar suport i impuls a l'Esplai Sant Cebrià. És l'única entitat que surt amb nom i cognoms a les 30 actuacions del Pla de Barris. I tal com dèiem abans, nosaltres la voluntat és que el Pla de Barris i totes les actuacions que estem fent reforcin la dinàmica comunitària i col·lectiva que hi ha a la Teixonera i a Sant Genís, i que per tant nosaltres no ens imaginem que l'Esplai mori pel camí d'arribar a tenir un local definitiu, i per això hi ha una proposta específica de les 30, l'única entitat que surt amb noms i cognoms a la llista d'actuacions és l'Esplai, i per això, si cal més locals que els que ara estan utilitzant aquí, sí que és cert que hi ha uns temes de magatzem de tots els bàrtolos que necessita un Esplai, tot això que el tenim detectat i que en tot cas nosaltres estem a disposició per treballar-ho. I en tot cas hi ha una línia precisament de fomentar l'educació en el lleure, específicament donar recolzament a l'Esplai de Sant Cebrià, perquè veiem aquesta necessitat que ara ens traslladàveu, i en tot cas nosaltres no deixarem que això que deies passi. Vinga, passem al següent tema, que és la cobertura de la Ronda de Dalt i una mica l'explicació de quines són les obres que començaran aquest estiu. Vale? Com potser heu vist pels mitjans, doncs, bueno, de fet, tot això ve de més enrere, no? O sigui, arran, diguem, nosaltres en el nostre programa electoral, no? Doncs portàvem la intenció de fer actuacions sobre la Ronda de Dalt sense una major concreció. Aquesta va ser una de les demandes veïnals, doncs, més explicitades durant el procés de participació, i també, doncs, junt amb el PSC, doncs, vam establir un pacte per destinar uns diners, de fet molt prioritari, no? a nivell de ciutat, en aquesta obra, que durant el procés de participació, doncs, va ser una de les més reclamades a nivell de ciutat. El que passa que abans parlàvem de les obres de la línia 9, no? de milers de milions d'euros, i el que li passa, no? a les obres d'aquestes característiques, que tenen una evolució molt lenta precisament per la seva complexitat pressupostària. En aquest cas, no? doncs tot el projecte de la Ronda de Dalt, sense arribar a xifres tan elevades, en aquest cas sí que estaríem parlant d'unes obres que són competència de l'Ajuntament de Barcelona i que no hi ha cap administració que posi pressupost, no? per aquest tipus d'obres, però estaríem parlant d'unes obres que tenen un cost de centenars de milions d'euros, no? en la seva totalitat. Però vaja, per algun lloc s'ha de començar, no? I per poder-les dur a terme el més aviat possible, doncs vam consignar en un pacte de govern disposar de 15 milions d'euros per començar aquesta cobertura. I bueno, si abans ho he comentat, no? el Pla de Barris, que és una de les actuacions prioritàries de la ciutat, de fet tindrà la mateixa dotació pressupostària, no? Perquè creiem que, doncs, ha d'estar a un nivell de prioritat elevat, tot i que siguin coses diferents. De fet, no tindrem altres actuacions en el mandat que tinguin una dotació pressupostària similar, no? per un únic projecte, no? Doncs estem parlant de que era necessari i molt prioritzat per la ciutadania i per les entitats de l'entorn, que ens han demanat reiteradament, doncs, l'actuació en aquest espai. Per tant, les obres començaran aquest estiu i ho faran amb unes, diguem, amb unes afectacions sobre el trànsit. No estem parlant d'obres senzilles, per això d'aquí el seu cost, no? Però hem volgut actuar també en una zona, doncs, on la seva implantació, doncs, també era una mica més senzilla, no? que en altres àrees, i que a més també podia donar sentit
a altres inversions que s'hi estan fent, no? Sobretot la de la remodelació del mercat de Vall d'Hebron la Teixonera. No? Com que en aquest mandat s'introduirà una gran inversió per remodelar el mercat i els seus entorns, doncs, ja que s'havia de començar la cobertura per algun espai, davant, no, del mercat, fent unió, no, entre Sant Genís i la Teixonera, doncs és un bon espai per començar aquesta cobertura, perquè a més complementarà totes aquestes obres que es facin en el mercat. I per tant, doncs això servirà com a nexe d'unió, no, entre tots dos barris. No? Tindrem un pla de barris, que actuarà, diguem, en 30 actuacions amb el territori i una cobertura que ens ajudarà a unir, no, doncs els barris de Sant Genís i la Teixonera. Què passa que, com us deia, no, doncs, estem parlant d'una obra pressupostàriament i tècnicament molt complexa. De fet, aquest estiu el que es farà, doncs, serà els fonaments de la cobertura, perquè en una etapa posterior, doncs, es pugui cobrir amb una llosa i després urbanitzar i dotar d'usos interessants, no, aquesta llosa, però el que es farà aquest estiu és col·locar, diguem, actuar sobre la mitjana, no, de la ronda per col·locar les fonamentacions. Aquestes fonamentacions són molt complexes, de fet les veurem en superfície, però tenen, diguem, tanta obra sota terra com la que veurem en superfície, no? Precisament per això estem parlant d'una obra bastant complexa. I per tant, no, doncs, com això ja ho veureu abans del proper Consell de Barri, no, i l'inici d'aquesta cobertura, doncs, era una qüestió que era necessària explicar en el Consell, perquè evidentment, no, doncs, les coses van lentes i quan estem parlant d'obres complexes encara més, però aquest estiu, doncs, ja veurem obres a la ronda, no, que és un tema, doncs, molt demandat pel territori. Si us sembla, obrim un torn de paraula per aquesta qüestió, que és un tema, doncs, molt fixat. Doncs tenim el Lluís, el seu nom? No, però encara no apropeu el micro, si us plau, que diguin la resta de persones que vulguin intervenir. Sí, ha dit Agustina, algú més? El Lluís i l'Agustina, només dues paraules? Vale, doncs, Lluís. Carai. Con respecto a la ronda de dalt, y en lo que se refiere al cubrimiento de la misma, es verdad que estamos Teixonera en lo que son las asociaciones del Valle de Hebrón Norte. Estamos las asociaciones San Genís, la asociación del Valle de Hebrón, la asociación de Montbau, la asociación de la Teixonera, la asociación de la Font del Gos. Estamos unidos porque ahora hace 25 años que estamos celebrando la metedura de pata que hicieron unos políticos y que pensaron que con las rondas se acababa todo lo que Barcelona estaba sufriendo. Es verdad que se acabó para unos y empezó para otros. Estas asociaciones que nos hemos unido decimos, ¿por qué Nou Barris tiene el 70% cubierto y nosotros nada? ¿Por qué Sarrià tiene el 50% y nosotros nada? ¿Por qué Carlos III está todo cubierto y nosotros nada? ¿Es que pedimos algo que no tengan otros? ¿Es que pedimos aquello que se les ha dado a otros, que supongo que pagan los mismos impuestos que pagamos nosotros? Así que no desvariar en lo que hace la ronda, porque claro, después se mandan satélites en reuniones en las cuales sale una persona y dice, hombre, esto sería emplearlo en aquellos más necesitados. Pues este barrio está muy necesitado porque está de lo que es el trauma sonoro. Sí, sí, será breve, señora, pero es una cosa muy importante porque es plan de ciudad. Es plan de ciudad, señora. Yo, escúcheme, y lo siento,
diríamos de que la tasonera, en lo que se refiere, le diré que las diferentes asociaciones del Valle Hebrón han hecho todo lo que han podido y han consensuado con el antiguo gobierno las licitaciones y los módulos, los cuales el módulo 2 y 3, al día de hoy, todavía no ha salido. No sabemos nada de estos módulos. Si bien nos hemos enterado del proyecto no consensuado que han hecho ustedes. Así que las asociaciones no estamos nada de acuerdo con lo que se va a realizar. Diríamos que los pisos nuevos que se acaban de terminar tendrán cubierto su zona y los pisos que llevan 25 años y que estaban antes de que se hiciera la ronda están sufriendo. Pensemos en los vecinos del Valle Hebrón 208, Paseo Valle Hebrón 208. No pueden vivir. Y las enfermedades tóxicas de los pulmones y los muertos que han habido en aquella escalera, bueno, pues a veces en medicina no se sabe muy bien, pero están sufriendo auténticas penalidades. Es verdad que ustedes van a hacer una obra, pero en toda obra tiene que haber un inicio, un desarrollo y un final. Usted, regidora, ha dicho muy bien, empezamos a hacer unas obras, pero no sabemos ni lo que se va a hacer, ni sabemos si se continuará y cómo se continuará, y no sabemos el final. Así que en toda obra tendría que haber, porque pone la tasonera no se va a beneficiar en nada, porque es una visera, lo que se hace es desde el mercado, 180 metros, que lo hemos contabilizado con un simple de reloj de estos modernos, y es a la primera, no llega ni a la primera torre del Patronato Rivas, ni siquiera llega. Entonces cuando dicen, bueno, la parte 15 millones, 15 millones, 15 millones, oiga, en Sarriá hacen una biblioteca, en la Plaza Sarriá, de 12 millones y medio, para una biblioteca, 12 millones y medio. Creo que nosotros, con 15 millones, al paso que vamos, esto no se cierra ni en el año 2050, bueno, ni en el 50, ni terminado este siglo. Así que, en lo que respecta a las rondas, nosotros estamos en desacuerdo total lo que se va a hacer, que no es lo que han consensuado las asociaciones, y sí que es el proyecto de ustedes, no es el nuestro. Entonces, lógicamente, Tasonera dice no a estas obras. Hola, buenas noches. A ver, yo pienso como mi vecino, que aquí parece que nos hacéis parches para calmarnos, callarnos y os paráis. Yo hoy he venido a varias reuniones y hacéis lo mismo. Muchas palabras, muchas promesas, no dudo de vosotros, pero todo se frena. A la que salimos de aquí, todo se ralentiza y pasa exactamente lo mismo. Volvemos a hacer un año más la reunión y solo se ha avanzado un poquito. Entonces, yo quisiera la pregunta sobre la tapar la ronda. Es verdad, aparte del ruido y todo lo que contamina, si empezáis, por lo que veo, vais en dirección hacia Llobregat, ¿no? O sea, hacia abajo, hacia el río Llobregat. Sí, en esa dirección. O sea, la otra parte, me imagino que es más costosa, se hará, mi pregunta es, ¿se hará la otra parte o solamente se hace ese trocito? Entonces, si ahora vais a empezar en el mes de verano, o durante el mes de verano, poner lo que son, digamos, me imagino, las columnas para luego tapar, o sea, ¿cuándo taparéis? Y luego, ¿cuándo continuaréis? ¿Otro año más? ¿Otra reunión más? Vamos de 100 metros en 100 metros, cuando es lo que dice él. Hay barrios de Barcelona, por el motivo X, porque haya personas importantes o influyentes, se acelera todo más. Aquí pagamos lo mismo, pero vivimos, como dice el tercermundistas en muchos casos. Entonces, por favor, acelerarlo dentro de lo que pueda. Ya sabemos que cuesta mucho, pero para otras cosas sí que se acelera, sí que hay presupuesto. Como querían arreglar la diagonal de Barcelona, como querían hacer lo de las Ramblas. Es que para eso es muy importante, porque como es el centro, pero aquí no somos Barcelona. Esto no es. Y luego, cuando se tape toda la ronda, si se consigue tapar y cuándo la veremos, ¿qué se va a hacer en todo ese espacio? Es mi pregunta. ¿Qué se hace en todo ese espacio y a qué se va a destinar y qué fin tiene? ¿Vale? Gracias y contamos con vuestra colaboración. Bueno, sobre el tema de la ronda, desde luego, pues no es un proyecto sencillo, y si lo fuera,
pues 15 millones nos darían para mucho más. Pero es un proyecto muy complejo, con unas obras muy complicadas y muy caras, y 15 millones pues nos dan para tapar esos 180 metros, ¿no? Que están justo delante del mercado de la Taxonera. Desde luego, pues no es una obra nada sencilla, pero incluso estaba previsto, ¿no?, empezar el año que viene. Y lo que hemos hecho es avanzar en ese calendario para poder terminar la cobertura, también respondo a su pregunta, durante este mandato. Ahora colocamos las columnas, la fundamentación de la obra, luego vendrá la losa y después de la losa de cobertura, pues la urbanización de esa losa. Con las entidades del entorno, pues empezaremos a hablar con las que estén interesadas en los usos, porque si las obras no les interesan, entiendo que los usos de encima de la cobertura tampoco, pues empezaremos a hablar cuando el proyecto esté avanzado, ¿no?, lo suficiente para poder ver pues qué extensión exactamente tiene la losa, ¿no?, y si en qué puntos a lo mejor puede aguantar alguna pequeña edificación, etcétera, ¿no?, qué es lo que se podría hacer en ese espacio, ¿no? Pues hay muchas entidades que tienen propuesta y de hecho pues os animamos al resto de entidades del barrio a participar en el proceso de definición de usos, porque aquí se nos abrirá un nuevo espacio público delante del mercado y que unirá los barrios de San Genís y de la Taxonera, que tiene muchas posibilidades y desde luego todas las entidades interesadas en este proceso podrán participar en la definición de los usos. No será necesario esperar a que la cobertura esté terminada para empezar a hablar de la definición de los usos, también lo quiero precisar. Eso lo podemos hacer antes, de hecho lo que necesitamos para iniciar ese proceso es saber un poco qué tipo de, o sea, exactamente cómo será la cobertura cuando avance el proceso técnico, para poder ver pues qué es lo que se puede construir ahí encima o a qué uso se puede dedicar, si puede aguantar peso para tener un espacio verde, si se pueden hacer huertos urbanos, etcétera, ¿no? Pues todo eso lo podremos trabajar cuando el proceso técnico, cuando el proyecto de cobertura esté más definido. Evidentemente se ha empezado por este espacio, ¿no?, porque pese a que es poco, ¿no?, esos 180 metros, ¿no?, con esos 15 millones podemos hacer esa cobertura. Hay otros lugares de todo el ámbito de Horta-Guinardó que tienen una complejidad técnica aún mayor y con lo cual con 15 millones de euros no hubiéramos podido hacer absolutamente nada, ¿no? O sea, sobre todo los espacios más complejos son los que entran ya entre los barrios de Montbau y Vallebrón. Pero en el tramo entre San Genís y la Taxonera, pese a que 15 millones pues es mucho dinero, con eso sí que se puede hacer algún tipo de cobertura. Con 15 millones en la otra área no se puede avanzar en ningún tipo de proyecto, porque además pues siempre que se hace referencia, ¿no?, a que este no es el proyecto consensuado con las asociaciones, etcétera, donde hay divergencia entre si hay una cobertura o un soterramiento de la ronda es en la parte de Vallebrón y Montbau. En esta parte de aquí, lo que estamos actuando, tanto el proyecto que nosotros estamos impulsando como el proyecto que se presentó a los vecinos a finales del mandato anterior, son exactamente iguales. Con lo cual, no hay ninguna diferencia entre el proyecto que se presentó en el anterior mandato y este en el tramo en el que se está actuando. Por lo tanto, sí que son tramos muy iguales. Y también, una cuestión muy importante, o sea, cuando se abrió la cuestión de actuar sobre la ronda, que repito, ¿no?, o sea, llevábamos en el programa electoral, era una cuestión también de justicia con los barrios con los que todavía no se había cubierto la ronda, porque efectivamente pues hace muchos años ya se hicieron coberturas en Nou Barris, también se hicieron coberturas en la zona de Sarrià, y la zona que no estaba cubierta era la zona de Horta-Guinardó. Con lo cual, si había dinero para la cobertura de la ronda en este mandato, tenía que estar destinado sí o sí
al distrito de Horta-Guinardó. Y en este caso, pues está destinado a los barrios de Horta, digo de Horta, de Sant Genís y de la Taxonera. Y una aclaración también muy importante sobre el tema de la contaminación. La cobertura de la ronda no va a modificar lo más mínimo la contaminación que sufrimos los vecinos de Barcelona. La cobertura de la ronda, evidentemente, se hace con unos respiraderos para que los gases de los vehículos puedan escapar, porque de lo contrario, pues aquello sería un horno y no se puede hacer un horno además de gases venenosos y no se puede hacer una cobertura sin que haya estos aliviaderos. Lo que sí que soluciona la cobertura es la discontinuidad urbana, la herida urbana que supone tener la ronda abierta y la contaminación acústica, el ruido. Eso sí que lo soluciona una cobertura, pero la contaminación atmosférica no se soluciona con ningún tipo de proyecto de cobertura. La contaminación atmosférica, como se soluciona en Barcelona, de la única manera que hay, que es quitando coches. No hay otra forma de eliminar la contaminación atmosférica, que es eliminando vehículos. Porque en esta ciudad el principal agente contaminante son los coches y las motos y, por lo tanto, si hay menos coches y menos motos, habrá menos contaminación, así de simple. Pero si se tapa el lugar por donde pasan los vehículos que continuarán pasando, pues evidentemente esa contaminación estará aquí y afectará de la misma forma que afecta hoy a los barrios que están cerca. Precisamente por eso lo que estamos haciendo para la lucha contra la contaminación no son proyectos de cobertura, sino proyectos de limitación de la entrada de vehículos a la ciudad y de circulación de vehículos por la ciudad, de los vehículos más contaminantes. Eso es lo que nos sirve para luchar contra la contaminación. Las coberturas nos dan otros beneficios, pero ese no. Y con este tema pasamos al siguiente punto, que es la festa mayor de la Taxonera, que la tendremos encima en unos cuantos meses. Y Andreu, ¿nos puedes explicar un poquito las actividades? ¿Micro? Paseu-li el micro a l'Andreu, sisplau. Hola. Molt ràpid perquè no... Perquè almenys les coses divertides les tindreu ara. Festa major del 21 de maig al 18 de juny. Com sempre, fem una festa major que comença agafant uns primers diumenges perquè hi ha diferents entitats que fan activitats molt pròpies. Les dones de Mas Falcó Penitents fan la seva festa, les dones de la Taxonera fan el dia 3 la seva trobada de puntaires, però els dos caps de setmana importants són el 9, el 10 i l'11 de juny i el següent, que és el 16, 17 i 18 de juny. Bàsicament la festa té els mateixos elements que altres anys, el que passa que aquest any, amb motiu de que fa 10 anys que vam constituir l'associació de festes, el president ens ha dit que teníem que tirar la casa per la finestra, ho hem fet, i llavors hem programat dos fins de setmana bastant potents, cosa que normalment només en fèiem una. Llavors, com a activitats, tindrem sempre el sopar de festa major, les orquestres de música, però hi ha dues novetats que us volem expressar. Una, el dia 9 hi haurà aquí el dia 10 dissabte hi haurà aquí sobre la plaça Herta Frankel una granja escola que estarà durant tot el dia en col·laboració amb la Fundació Alícia explicant als nostres nens i pares i mares d'on venen els ous, com són els animals, tota una sèrie d'històries relacionades amb les granges. És una aposta que hem fet perquè volíem atensar el món rural i el món de la granja en el nostre barri i creiem que pot ser molt potent. I també dir-vos que el grup Fem Difusió amb col·laboració a la penya barcelonista farà la primera milla de la Taxonera. S'ha decidit fer un tema esportiu i en el requadre, en el circuit que farà plaça Isop, carrer Segur, carrer Iriarte i Samaniego, amb arribada i sortida a la Bòbila hi haurà un recorregut de milla urbana en el qual participaran 9 categories, des d'infants fins a veterans, amb nens i nenes, en tots els casos.
hi haurà activitats de lleure i esperem que us comenceu a apuntar. Hi ha una pàgina web que ja està en marxa. No sé quanta gent tenim ara, però crec que estem... volem que hi hagi 250 persones o corredors de totes les edats participant en el tema. I també dir-vos que enguany és el 25è aniversari de la Penya Barcelonista, per això la Penya Barcelonista serà el pregoner d'honor i també serà el que tancarà les festes amb la seva festa el dia 17-18, en el qual farà totes les activitats de lleure. No és més. Us demanem que ho expandiu. Necessitem recursos econòmics a les barres i a la participació per mantenir. Aquest any l'Ajuntament ens ha posat, gràcies, una miqueta de subvenció. Diputat, alguna més? Té que agrair. Però no en tenim prou, si no veniu, no gastem, no tenim ingressos per poder mantenir tota la feina que fa això. Per tant, esperem que us ho divertiu, rebreu informació i bueno, us esperem. Gràcies. Molt bé. Hi ha alguna pregunta, algun aclariment sobre les festes? Sobre les festes, eh? Digui el seu nom, sisplau. Lluís Cercós. Sobre la milla urbana, arrangeu el carrer Segur, perquè hi haurà alguna trencadura de cama. El carrer Segur, arrangeu-lo abans de que faci la milla urbana. Si no, hi haurà alguna trencadura de cama o alguna trencadura de peus. Hi ha uns socavons, impressionants. Eh? Andreu, l'has mirat? No, és que... Vale, doncs gràcies, recollim això. Molt bé, i amb aquest, tema doncs comencem ja, arribem ja al final del Consell i comencem les intervencions dels veïns. Com que hi ha molts temes que ja s'han tractat, junt amb el Pau hem estat recollint de manera molt disciplinada els temes sobre els quals ja heu intervingut, amb la qual cosa doncs, no torneu a intervenir sobre els temes que ja han sortit. Vale? I per exemple, el primer, que és el Lluís, havia demanat parlar sobre participació, escola bressol, metro, local d'entitats i cobriment de la ronda, i el que queda és participació. Doncs, participació. Hablaré sobre participació a los presentes y les voy a decir que puede ser este el último Consell de Barri de este año, ya que en la participación y lo que hemos leído, la asociación entiende que en la participación se encoge un 50%. Esto es menos participación directa, si bien es verdad que se amplía la online, la de los medios informáticos, la que llamamos no presencial. También con un tanto por ciento. Los vecinos se pueden pedir extraordinariamente consells de barri, audiencias públicas, con un número que es un tanto por ciento de la población. Nosotros desde la asociación decimos que está muy mal. Que está muy mal esta participación en algunos párrafos, los cuales es verdad que desde esta asociación y me consta desde otras asociaciones haremos las alegaciones pertinentes para que no cambien, por ejemplo, los consells de barri, ya que pienso que los consells de barri, que son dos al año, que son con los 11 barrios del distrito Horta-Guinardó, son 22 días al año, pasarlo a 11 días es una burla de muy mal gusto para los barceloneses. ¿Será que como tienen tanto trabajo, las tijeras cortan la educación, la sanidad, las pensiones y ahora el tiempo que tenemos para expresarnos? Hace poco rato había una señora que decía, bueno, pues hay que ser rápido, hay que ser aquello, hay que ser lo otro, porque no se le escucha. Oye, tenemos el Consejo de Barrio, el cual cualquier vecino puede dar su importancia a su problema. Hacerlo en 11 días al año me parece que es una auténtica barbaridad. Es verdad que desde esta asociación presentaremos alegaciones también para las audiencias públicas, porque las audiencias públicas
Me acuerdo, en anteriores legislaturas, siempre estaba lleno, pero como ahora tenemos una modernidad que se pueden hacer desde los sábados, pasando por diferentes distritos, que se dice que es la modificación, pero que cada vez se entiende menos a lo que se va, a lo que se dice y a lo que se escucha. Así que hay un dicho que se dice, divide y vencerás. Y las divisiones ya se ven aquí mismo, que me acuerdo que antes éramos muchos más y cada vez quedamos menos. Es que algo falla y algo tendremos que hacer. No es cambiarlo, porque este barrio, si algo carece, son de los sistemas informáticos, porque es un barrio humilde, es un barrio que no es como Sarriá, que tiene una informática casi del 80%. En ese barrio hay personas mayores. Hace un momento una señora me decía, el casal de Barri, y yo llevo aquí viviendo 40 años y no me entero dónde lo tengo. Si alguno de ustedes han encontrado el casal de Barri, me lo dicen, porque en Tachonera no hay casal de Barri, pero se ve de avis. Es verdad que la asociación tiene, dijéramos, la gent gran. La gent gran tiene un número de personas mayores en los cuales consideramos la gent gran, porque los casals de Barri, al día de hoy, la Tassonera no tiene. De eso de que antes les dijera que Saturnino Calleja era importante que lo tuviéramos, porque nos hacen falta espacios. Es verdad que también, les tengo que decir, la salida de la estación de la calle Arenys. Y les diré que el otro día, en urbanismo, en el cual asistí yo, en lo que se refiere al campo de fútbol de rugby, y se han hecho unos vestuarios en una zona que es zona verde, y se ha construido obra, aquello que a nadie le gusta, sino el cemento que ustedes dicen, ha llevado a una factura de 521.000 euros los vestidores. 521.000 euros, 87 millones de las antiguas pesetas para unos vestuarios, cuando verdaderamente aquí se ignora las necesidades del barrio. Así que es verdad que es la Campa, es verdad que es Vall d'Hebron, pero lo tenemos tan cerca, lo tenemos tan cerca, y viendo lo que se han gastado, diríamos de que verdaderamente es algo que uno no puede llegar a entender. En cuanto al límite del barrio, que tiene acabada la salida de la estación, la cual lleva en su programa al día de hoy, sigue la estación pues sin haber hecho nada. La estación de la Tassonera, una escalera metálica, que uno se mata o tiene accidentes, y verdaderamente tener la puerta de entrada de una casa como la tenemos en el barrio es una auténtica... En fin, no quiero decirle la palabra, porque siempre diré que tenemos los mismos impuestos y no queremos ser ciudadanos de cuarta. Los derechos igual para todos. Empezamos que quedan menos de 2 años para cumplir lo que tienen en el programa. 7 años llevamos con vallas metálicas en las estaciones, abonando, ratas, basura, una selva silvestre. Parece que se olvidan hasta de limpiarlo. La paciencia tiene unos límites. Pónganse a trabajar para lo que se refiere a la salida de la estación. Local de entidades, sí que se ha dicho, es verdad, pero sí que tenemos las placetas del barrio, y en las placetas del barrio el presupuesto, no sé cómo va, usted ha dicho, bueno, es que las placetas tenían una homologación, los juegos tenían una homologación que ya está caducada, y los que hacen el mantenimiento pues ya dicen que estas piezas de juego de niños, porque en el Vall d'Hebron había un juego de niños muy interesante, en el cual jugaban lo menos 10 niños. Ahora han puesto uno que juegan 3 y el cabo. A ver, y yo les diría que en lo que se refiere a placetas, pónganse más de acuerdo con la asociación de vecinos, que sabe lo que pide el vecino, porque nos lo pide a nosotros, porque a ustedes cada vez les costará más verlos, y entonces les diremos, oiga, pues encarguen el mismo juguete que había homologado. Tan fácil como eso, es hacer el mismo juguete homologado. Es muy importante, porque tenemos pocas placetas para niños, y en el barrio es lo que tenemos también niños, tenemos muchos, y esto es bueno para un barrio, porque continuamos con la Tassonera. En lo que se refiere en las escaleras mecánicas, no entraré,
pero sí que les digo que las escaleras mecánicas, también las llevamos años reivindicando, y supongo, y si no, usted me lo dice, hemos creído que en esa legislación se van a hacer las escaleras de los canadenses, las escaleras de Nuestra Señora, de Mare de Déu dels Àngels, y por último las escaleras de la estación. Me lo dice por si me equivoco o no lo llevo bien anotado. Serían esas tres escaleras en el famoso plan de barrio. Tenía también una serie de preguntas para decirles, pero ya se les diré al final cuando haya hablado la gente que tiene que tener su turno. Gracias. Vale, Lluís, ara el Toni Oliva, que volia intervenir sobre quatre temes, ja han sortit dos, que és el bus de barri, que és el que has comentat abans, i les comunicacions. Quedava sobre el tema de projectors i wifi? Doncs això. Bien, como ya has dicho, Mercedes, el tema de bus de barri ya lo hemos tratado antes, ya he hecho el comentario. Respecto al tema de urbanismo, ha dicho Andreu que se ha mejorado con la activación de la Guardia Urbana, pero que queda mucho todavía que hacer, que no ha quedado todo ahí. Respecto al tema del wifi, es una de las peticiones que ya en otras ocasiones se ha hecho, yo personalmente, mediante registro, y la contestación siempre ha sido la misma, que sí, que no hay previsto, pues a ver si prevéis. Porque lo que decía Luis, falta tecnología y se queda dormida aquí en el barrio, o sea, espabilemos en ese aspecto. Y por lo demás, de momento no hago ya más intervención. Gracias, Toni, por la brevedad sobre todo. Vanessa, lo de los parches ya lo has dicho antes, te quedan un par de cosillas. Venga. Respecto a la AEG, área de esbarrio de gossos, y para que todo el mundo me entienda, los famosos pibicanes, pero ahora les llamaremos área de esbarrio de gossos, vale, que se va a empezar a realizar ahora a partir de este otoño, pero la cuestión es que hasta que se realice, ahí siguen yendo muchos perros, las matas están creciendo, entonces tenemos allí una selva llena con excrementos, podríamos empezar a ir haciendo un poco de limpieza y de mirar si podemos tener alguna otra zona más, porque todos los distritos tienen que tener una zona de 700 metros, que será esta de la que estamos hablando, pero aparte tiene que haber otra pequeña área de esbarrio de gossos, a ver si ya la podemos ir enfocando para la otra zona del barrio, para ir haciendo un poco de compensación para todos los perros y a ver si se van focalizando ya todas las cacas. Bien. Muchas gracias, Vanessa. Andreu, jo crec que ja ho has dit tot. Del pla de barri, segur? Perquè posava sobre l'escola Bressol. Lliga una mica amb això. És a dir, el tema de l'escola Bressol, estic decepcionat, molt. Perquè en el pla de barris hem treballat molt aquest tema i algú s'ha equivocat amb això. Intentaré ser positiu. És imprescindible en aquest barri una escola Bressol. Vol dir que tenim que tenir el projecte d'escola Bressol a Herta Frankel demà passat. És a dir, no podem esperar. Si vosaltres teniu un concepte de que a l'escola Bressol hi ha un diner atorgat pel pla de barris, perquè aquest pla de barris li ha dotat un diner. A sobre tenim uns recursos que es tenien que donar, que venien de la part del centre educatiu de l'IMEP, no sé com es diu, IMEP, que també venien, això es té que sumar, i estudiem, fem molt projecte que ens toca fer ara aquí a Herta Frankel, projecte que ja portem mandats que reclamem, això per un cantó. Per un altre, us demano celeritat. La Lluís us ho ha explicat, portem 2 anys. I no portem 2 anys, portem 2, més 4, més 4, més 4, més 4, més 4, més tots els anys que vulgueu que diguem, en aquest barri el que s'ha fet, si comencem a sumar, és molt poca cosa. Hi ha il·lusió per el que veu plantejar i il·lusió per el que veu fer. Pla de barris, tot. El que passa que això no es formalitza. I no es formalitza, llavors l'únic que necessitem, creiem, que hem de tenir-ho aviat.
Si això de l'escola Bressol no es desencalla en aquest barri, entendrem que no es poden complir les coses. Us ho dic molt sincerament, i sabeu que estem des de tots els llocs estem lluitant. Ha sigut la primera preferència en el pla de barris que hem tret tots els que hem escrit allà. Això es va demostrar en el grup impulsor. És un tema que us demanem que ja comenci a sortir i que no es triguin 6 mesos en fer un projecte per veure què fem en aquesta plaça. I vam posar un rètol de provisional, ens el van treure, vam tornar a l'enganxar, ens el van tornar a treure. Tornem a posar el rètol de provisional a la plaça. A veure si aconseguiu que això funcioni. Res més. En definitiva, no volia discutir amb tu el tema de que sí que es fan coses a zona franca sense comptar amb el districte, sense comptar amb els veïns. Això es dona quan en els autobusos, quan arriben aquí, tenen que canviar coses perquè els veïns estan d'acord. Si es consultessin primer els veïns, hi haurien més avantatges. Lluís us ho ha explicat i crec que seria un pas que valdria la pena que fessin. Gràcies, Andreu. Ui, perdona, però no entenc la lletra. Ah, Pilar. Pilar Fernández? Vale. Sobre els arbres, al carrer Fastenrat? En la calle Fastenrat de San Crispín, a que se pierde la vista, aquí a la salida de la ronda, dijéramos que casi en Palma con Arenys, hay unos árboles los cuales sueltan una especie de resina que se enganchan los pies. Más a más, los coches se ponen que da pena. Yo creo que estos árboles se debían de cambiar, porque son los únicos que hay en todo el barrio que desprendan esta clase de resina. Luego otra cosa, de San Crispín, a que se pierde la vista aquí también, los coches pasan de exagerado en la marcha que llevan. Cualquier día habrá una desgracia de críos, que hay pelotas y juegan, y se ha pedido que pusieran los a 30, de velocidad, y yo no he visto ningún 30 en esa calle, ni para reducir la marcha, los... ¿cómo se llaman? Sí. También se han pedido, tampoco se han puesto. Aquí se espera que haya alguien, algún crío, que cruce sin mirar. Ya digo, pasan los coches que da miedo. Espero que pongáis atención en esto y lo arregléis. ¿De acuerdo? Muchas gracias, Pilar. A Lluís Arcós, sobre la regulación del semáforo. Sí, això és una cosa ràpida i barata. Vam tindre durant molts anys un pessebre que si anaves amb precaució podies passar com volguessis. Després vam posar un semàfor que ha triat. Mal posat perquè estava després del pas de peatons, no abans. O sigui, el poste estava mal posat, però bueno, por ahí paso. Però que van trigar any i pico o 2 anys també a posar-lo en marxa. I ara quan el posen en marxa no tens temps a passar d'una banda a l'altra perquè ja ha canviat. I els cotxes que pugen han de parar 50 metres més amunt perquè la ronda han de parar perquè el semàfor de ronda és molt més llarg. Estic parlant del semàfor de Saturnino Calleja amb Colla l'entorn, al metro. Allargueu una mica la cadència del pas de peatons, sisplau. Perquè si no, què passa? Que passa més gent ara saltant el semàfor que abans quan hi havia el pessebre. Perquè ningú s'espera a 2 semàfors per passar. I és clar, una persona que camini una mica lenta no passa en 2 semàfors. Gràcies, Lluís. Francisco Barrios. Vale, hay un solar en la calle... En la calle... que normalmente tendríais que limpiarlo porque hay un atraso de años y aquello hay ratas, es Santa Gema, no sé, sobre el 70, 80. 60,
¿Podría ser 60? No, 17 o 18. Luego quería comentaros lo que dice Luis sobre, estos vestuarios que habéis invertido. Hay un montón de dinero, pero está toda la montaña que tiene un metro de hierbas. Es un abandono total y esto cuesta poco el mantenimiento de toda esta zona. Habéis cortado las cañas de Martí Codolá, pero falta las dos bandas, a derecha y a izquierda, para cortar ese césped, esa hierba salvaje. ¿De acuerdo? Vale. Sobre Santa Gema es importante porque ya se ha comentado más veces todo esto. Ha venido la inspección, ha hecho todos unos cursos, pero se ve que hay varios dueños y no sabéis el qué. Nada más. Gracias, Francisco. Ermitas Noguera. Mosquera, disculpe. Bueno, yo creo que ya el señor Luis ha comentado lo del Parque de los Niños, que eso está muy peligroso. Yo personalmente he llevado dos niños a urgencias al Vallebrón. Los niños ahora no se quieren quedar a jugar allí. Allí estaba la plaza llena, ahora hay tres niños nada más. Y que es un peligro, porque eso que han hecho eso es que no vale para nada, porque quieren pasar al tobogán y se rozan todas las espaldas porque los niños no caben por ahí. O sea, está tan justo que eso es súper peligroso. Que a ver, que miraran de arreglarlo, porque ya llevamos desde otoño quejándonos y recogiendo firmas y todo. Y otro tema, pues era las escaleras, que vamos, para subir las escaleras estas de aquí, de la calle Arens, que bajan para abajo, ahí subimos ahogados, a punto de infarto, con los niños por las mañanas. A ver si se puede acelerar lo de las escaleras eléctricas o hacer algo, porque eso ya se decía hace muchos años, que las iban a poner y están tal cual. Aquí no se ha hecho nada. Bueno, gracias. Gracias, señora Mosquera. Agustina. A ver, yo reivindico poner árboles o zona verde en el centro ese de ancianos que hay en José San Genís, ese de la Generalitat, de gente mayor. Tenemos toda la parte de abajo, que hay un paseo, que está bastante dejado y descuidado, y toda esa zona de ahí, que podrían ser árboles y podría estar bonito como zona verde, está dejado. Está dejado, es que simplemente crece la hierba, a veces se corta, a veces no se corta, y estaría muy bien porque sería la continuación del parque de abajo donde están, donde juegan a la petanca las señoras mayores. Entonces, toda esa zona de ahí podría ser con árboles, con zona verde, bien cuidado, zona jardinada. Daría valor al barrio, quedaría muy bonito, está abandonado. Como lo mismo que comentaba nuestro vecino de la parte de enfrente de la calle Cortada, que es justo debajo de donde están los campos de fútbol, donde está el famoso vestuario. Pues toda esa zona y hacia arriba de continuación, que es zona verde, que no sé por qué no está cuidada, se abandona, que no cuesta nada plantar árboles. Es que daría una sensación pues, de todo más bonito y más sano. Luego papeleras, faltan papeleras en el barrio. A veces llevo un papel y no encuentro dónde echarlo. Es que no hay papeleras en según qué sitios. Entonces, yo pienso que falta un poco de limpieza en el barrio y papeleras. Y luego, la calle Santa Rosalía, que ya tiene dos autobuses, y encima le vais a meter un tercero, tres autobuses bajando por la misma calle Santa Rosalía, más todos los vecinos que solo tenemos esa calle de vía de acceso, para bajar abajo al centro de Horta o para comunicarnos con el Carmelo, el mercado y los alrededores. Entonces, nos encontramos que tendremos tres autobuses, uno detrás del otro, y los vecinos que vivimos ahí, el problema que tendremos para poder llegar a casa simplemente. Entonces, no sé cómo lo habéis planteado, pero es que es colapsar una calle que ya lo está. Después, justo en el parque de Santa Rosalía, hay un paso de niños, pero está justo al final. Justo al final, donde hay un paso de peatones, pero que allí no se ve. Primero porque está escondido. Y segundo, porque habría que ponerlo antes del parque, justo cuando empieza un poquito de rampa de Santa Rosalía, a la final de las escaleras que salen del metro, las escaleras mecánicas, ahí ya tendría que haber una señalización. Solamente hay un disco de velocidad, pero la gente pasa. Se adquiere mucha velocidad y está el parque de los críos, eso es peligroso. ¿Vale? Y yo sigo reivindicando replantar todo el Corserola que se quemó y se quema tras año. Y no se replanta. Perdón. Entonces, pues por favor, no sé cómo se tiene que hacer para que haya voluntarios. Yo soy la primera que me ofrezco a plantar árboles a Corserola.
Todo eso cuando era pequeñita estaba lleno, era alegría, era vida esa montaña. Hay una parte que se ha reforestado, esto es la zona de los hogares Mundet, pero el resto sigue vacío. Cuando es el pulmón de Barcelona, ¿por qué no se hace? ¿Qué interés hay ahí en que eso siga seco y se queme y no se mantenga, no se reproduzca? Todo esto. No sé, ahora no se me ocurre nada más. Gracias. Gracias, Agustina. Andrés Tirados. Hola. Voy a comentar lo que dijo antes Luis sobre lo de la calle Segur. Que había dos socavones grandes y taparon uno, pero el otro sigue igual. No tenía. Un momentito. Sí, sí. Pues eso que, a ver, ya es, me parece la tercera vez que lo reclamamos y sigue sin reparar esta zona. Son 60 metros, ¿eh? De un lado a otro. Y lo podían arreglar bien. Gracias. Diana Tirados. Vale. Bueno, como nos ha dejado el mail, le podemos contestar por correo. Quería hablar de la zona verde que está entre la calle Segura y la calle Trueba, que está en mal estado y con muchos perros. Vale, y también ha entrado otra, la misma, sobre si va a haber zona verde. Bueno, como en todo caso nos ha dejado el correo electrónico, le podemos comentar. Y Fabio Blanchelli. Sí, bueno, yo solo quería deciros que lo sentimos mucho. Yo soy hijo de Claudio Banchelli, que estaba aquí afuera manifestándose. Vosotros, los vecinos de la Tasunera, no tenéis la culpa de lo que está pasando, pero quiero que entendáis que esto es una protesta que hacen los vecinos de Santa Rosalía 91, que fueron expropiados de una manera injusta y todavía estamos en proceso de guerra. Solo quería decir eso, que lo sentimos. Y que entiendo que es muy fácil vernos como el enemigo o como que os hemos tocado los huevos. Lo siento, no era esa la intención. Solo me permito parafrasear a Lluís, el presidente. No estamos pidiendo algo que los demás no tengan. Y nada, gracias por vuestra paciencia. Gracias, Fabio. Pues comencem donant resposta als temes. Lo del carrer Segur, doncs sí, mirarem de tenir-ho arreglat, i a més, si hi ha aquestes curses per les festes majors, serà important. Sobre els consells de barri, un aclariment. Lluís, no es redueixen els consells de barri a un consell a l'any, continuarem tenint els dos consells de barri. La idea és, bueno, de fet, hi ha barris, hi ha districtes que en tenen més, però és que Horta-Guinardó té 11 barris més la Font del Gos, que també és un altre barri. Per tant, estem fent 11 més 1, no? Consells de barri, i això són 24 sessions tot l'any. No és només perquè siguin 24, sinó que cada consell de barri porta tota una feina de preparació amb les entitats per veure quins són els temes que cal tractar, i després també tota una feina de resposta dels tècnics a totes les qüestions que surten. Per tant, els barris que tenen, Horta-Guinardó, pel fet de tenir més barris, no té molt més personal que tenen altres districtes, i per tant, no, doncs no podem fer tants consells de barri, però intentem com a mínim doncs fer aquestes sessions dues vegades l'any. També comentaves, bueno, que ens poséssim més en contacte amb l'associació de veïns per tractar els temes de les zones infantils. Difícilment podem estar massa en contacte contigo, Lluís. Potser si te llevo a casa a cenar, a lo mejor pues más, pero más que eso no nos falta mucho, ¿vale? Amb lo qual estem molt en contacte. El que comentava el Toni sobre el wifi,
sí que és veritat que ho hem de... O sigui, l'ampliació dels punts wifi és una qüestió que té previst l'Ajuntament, no només en el tema diguem, de la seva extensió, perquè el wifi que podem oferir actualment, per un tema legal, té una limitació de velocitat i d'accés, que no és qüestió nostra, no és una limitació tècnica, que per altres coses sí que existeix, però per això doncs no. Podríem oferir un wifi molt més potent i amb molta més qualitat, però hi ha una limitació legal per oferir wifi gratuït i és una llei estatal, amb la qual estem intentant, no, que aquesta llei es canviï i puguem oferir un wifi amb més potència, perquè ara mateix el wifi públic municipal, doncs sap greu dir-ho, però dona per molt poquet, no? Amb la qual no és qüestió d'oferir més punts, que també, no? I intentarem que hi hagi més punts a la Teixonera, però que siguin punts de qualitat, no que abres un mail i ja se col·lapsi, no? Perquè amb això doncs no fem gaire cosa. Però en tot cas queda apuntat, perquè jo crec que és una reivindicació necessària. Sobre les àrees d'esbarjo de gossos, sí que és cert que estem plantejant aquesta més gran a la zona de Coll i a l'entorn, però no és l'única àrea d'esbarjo que estem plantejant. Com a àrea gran, no? Recordeu que tenim la normativa, l'ordenança sobre tinença d'animals de companyia fixa que cada districte hagi de tenir una àrea gran, no? I gran vol dir més de 700 metres quadrats, per exclusiu d'ús de gossos. Com Horta Guinardó, a part de tenir 11 barris, té una configuració bastant especial perquè està partit per una muntanya entremig, no? Doncs nosaltres necessitaríem dues àrees grans, no? O sigui, una per la zona de dalt, pels barris de dalt, que serà aquesta de Coll i l'entorn, i una altra pels barris, diguem, de sota els tres turons, que també tindran una zona gran. Però a part d'això, volem adequar altres petites zones que sí que serien més pipicants, diguem, no? per la terminologia habitual, no? Perquè serien unes zones doncs més petitones per aquest tipus d'ús, i sí que s'en faran més. Bueno, l'Andreu comentava lo de l'escola Bressol, que ja ho havíem parlat. Jo crec que aquest govern ha estat especialment sensible a les necessitats de la Teixonera al respecte, perquè, com he dit al principi, no estava previst que Horta Guinardó, també pel fet de que ens acabaven d'obrir una escola bressol al Guinardó, que em diràs què té a veure el Guinardó amb la Teixonera, pues no mucho, però com a districte doncs ja teníem diguem, una escola bressol de les noves, i llavors entraven altres territoris a jugar amb més prioritat. Nosaltres sempre hem estat molt transparents amb això, i quan no hi havia pressupost vam dir que no hi havia, però també vam dir que ens barallaríem perquè hi hagués, i finalment hi ha hagut. Però una construcció d'una escola bressol com una construcció d'edificis de protecció oficial doncs no és cap tema senzill, i triguen entre 2 i 3 anys. No? De fet, amb determinats edificis de protecció oficial doncs poden trigar fins i tot 4. No? Doncs a tots ens agradaria que les coses fossin molt més ràpid, però la idea és que tinguem una escola bressol al barri, que a més no estava prevista, i també, junt amb vosaltres, ens hi hem barallat perquè puguem tenir-la. Sobre el que comentava la Pilar dels arbres de Fastenrath, mirem quina espècie són. Jo ara mateix no ho tinc al cap, però sobretot el tema d'aquesta zona que agafa molta velocitat, doncs sí que hauríem de demanar específicament que fos una 30 o que hi hagi algun tipus de limitació de velocitat específica. Això ens passa molt en aquest barri, que tenim, diguem, carrers estrets o molt poquets, no? per poder comunicar, i per això doncs temes petits com l'obertura d'aquest semàfor d'aquest semàfor d'Arenys, que també ens comentava el Lluís, doncs adequar el de Coll i l'entorn. Això doncs es fa amb Guàrdia Urbana, avalua, i Mobilitat és qui
diguem, d'aquí depenen els semàfors i qui tenim la tecnologia, diguem, per moure tot això, doncs igual que ha estat beneficiós pel carrer Arenys, no? Doncs bàsicament, bueno, és molt important que un semàfor serveixi perquè puguin creuar els vianants, no tant perquè estigui al servei del vehicle privat, sinó perquè estigui al servei dels vianants que puguin creuar amb seguretat. Però vaja, que la idea és poder adequar, no, aquests semàfors i aquestes àrees, no? També demanaven una ara m'he perdut perquè ho demanaven també, algú també ha comentat, bueno, potser no ho he pogut apuntar, però vaja, que la idea és afavorir els vianants en totes les actuacions que fem a mobilitat i per tant, no, doncs és necessari reduir la velocitat en algunes àrees, però altres carrers, no, com Santa Rosalia, doncs tenen un espai de connectivitat també molt important pel barri i per tant, no, doncs fer-hi passar més autobusos, el que ens dona no és que els veïns ho tinguin pitjor per arribar a casa seva, sinó que tindran més busos per arribar a casa seva, amb la qual tindran més possibilitats per poder-hi arribar, no? En tot cas, no, doncs són transformacions que impliquen carrers molt complexos, perquè aquí a la Teixonera, igual que quan parlàvem abans de l'escola Bressol i explicàvem que no té una, diguem, no hi ha solars molt fàcils per posar una escola Bressol, a la Teixonera tampoc hi ha carrers fàcils, no? Amb la qual cosa, doncs és bastant complex, però és el terreny que tenim, no? i és amb el que treballem. Vale, sobre el solar de Santa Gemma, ens indica el gerent que ja s'ha obert un expedient de neteja i desbrossada, és un terreny privat, vale? Però en aquest cas el propietari està difunt i estem intentant localitzar els hereus per enviar-los el requeriment, perquè la responsabilitat de la neteja és del propietari del terreny, no? I els privats l'han de mantenir en condicions, no? Si és la seva propietat, doncs les propietats venen amb drets i amb deures, i el deure és, doncs, mantenir-la en condicions. El que comentava la senyora Mosquera sobre aquesta zona infantil, no, que té un perill, doncs mirem quin és l'arranjament que s'ha produït arran d'aquest canvi i què pot comportar, no, quina solució podria haver per aquest espai, però ens ho apuntem. I el que comentava de les escales mecàniques, d'una zona d'escales que és molt complexa, jo crec que s'està referint a les escales de Canadencs, no? Clar, aquesta zona és una de les dues escales que estan previstes fer amb el pla de barris aquí a la Teixonera, amb la qual cosa, doncs, acabarem el mandat tenint unes escales que ens puguin comunicar aquesta zona, que és, doncs, molt costeruda i molt complexa, no? També quan es va fer el pla de barris i diguem quan s'ha parlat amb les entitats, doncs s'han sotmès una mica a decisió també quins eren els espais més complicats que necessitaven d'escales mecàniques, perquè clar, no en tenim per fer 30, tenim per fer-ne, doncs, menys, no? I aquestes escales, com vostè indica, pel fet de ser un lloc especialment complex i que també fa una certa connectivitat, doncs les entitats participants del pla de barris les situaven com un dels llocs, diguem, on situar escales prioritàriament. El que comentava l'Agustina sobre els arbres en aquesta àrea per la gent gran, mirem què és el que es pot fer, però ja no sé si es fa referència a un terreny públic o privat, perquè si és... Vale. Doncs això sí que és una cosa més senzilla. Mirem si podem fer alguna cosa amb parcs i jardins. Igualment, amb el tema de les papereres, que si n'hi ha poques, no, doncs podem mirar d'ampliar la dotació. Vale, recollim el tema d'arreglar el carrer Segur, que també
que ho han comentat aquests dos veïns, i agrair-te, Fabio, que hagis fet aquesta disculpa de cara als veïns, no? Perquè seguir un consell de barri amb tant de soroll doncs és complex. Merci. No sé si hi ha algun tema. Hi ha algunes coses que s'han dit i no són ben bé com d'això. No s'està retallant en cap cas la participació. S'està potenciant que els veïns puguin impulsar la convocatòria de processos participatius, consells de barri, espais de participació, i per tant això és una cosa nova que fins ara no es podia fer i per tant és un impuls. En cap cas es retalla la participació. Nosaltres estem fent més consells de barri que barris tenim, per tant la voluntat no és anar cap a menys consells de barri, sinó al contrari, en fem més dels barris que tenim. Aquí es feien 22 consells de barri i des de l'any passat en fem 24, perquè considerem la Font del Gos el nostre 12è barri. L'audiència pública no s'ha inventat res de nou, el que s'ha fet és recuperar una cosa que es feia fins fa dos mandats, que és que les audiències públiques no es feien sempre a la seu del districte, sinó que rotaven per tot el districte per facilitar que la gent de la Teixonera, per exemple, que és un barri que està allunyat de la seu del districte, tingui més fàcil venir-hi. I això no és inventar la roda, sinó és apropar l'Ajuntament a la ciutadania, i això és el que seguirem fent. Després, hi ha un tema que s'ha dit, amb el tema dels vestuaris de la Campa, l'Ajuntament no ha gastat ni un euro amb els vestuaris que s'han fet a Coll i l'Entorn. Ni un, zero. Aquests vestuaris els ha fet la Generalitat de Catalunya, i per tant els diners que s'han gastat per fer aquesta construcció són íntegrament de la Generalitat de Catalunya. I a més, a principis d'aquest mandat es va aprovar un canvi de qualificació que la zona verda es va moure i la pastilla, òbviament, on s'han construït és una pastilla qualificada d'equipaments, com no pot ser d'altra manera en la construcció d'un equipament com és uns vestuaris. Aquests vestuaris es fan perquè hi ha uns mòduls provisionals que de provisionalment portaven 9 o 10 anys i que per tant, com que aquells mòduls provisionals havien de durar un període més breu de temps, ja havien esgotat la seva vida útil. I per tant el que es fa és construir un edifici per donar servei al que ara estaven fent ús els mòduls aquests prefabricats. Després, el tema de la nova xarxa de bus i de si us dibuixa algú des de la zona franca no sé què, Jo et nego la major. S'ha fet un procés d'informació i debat i el districte d'Horta-Guinardó és on més gent ha anat a les sessions participatives que s'han fet, que es va fer una al Guinardó i una altra a Sant Genís. Ha sigut el districte on més s'ha participat. A més, en aquest districte hem fet sessions específiques amb l'Associació de Veïns de Teixonera i els veïns de la zona baixa per tractar el tema del B15 i el B17. Per tant, no és cert, diguem, que s'estigui dissenyant una nova xarxa de bus des d'un despatx de la zona franca. No ha sigut així, s'ha fet un procés que ha durat molts mesos, que s'ha anat allargant precisament per poder recollir tots aquells matisos que els veïns i usuaris del transport públic és qui millor coneix, i precisament per això s'ha fet tot el procés que ara explicava la foto final, però la foto final d'un procés que porta molt temps treballant-se. I després alguna cosa així més concreta, jo crec que ja ha anat sortint tot. Sobretot era aclarir el tema dels vestuaris, que ha sortit un parell de cops i que en cap cas l'Ajuntament no ha fet aquesta obra i per tant nosaltres no, com a Ajuntament, no hem posat ni un euro. No, que arribi el micro. Això, amb aquesta intervenció hem acabat les paraules que estaven inscrites. Si hi ha alguna petita qüestió, que ja és tard, doncs vinga, els dos Lluïsos. Ho parlem tu i jo. Vinga. Aneu a sopar, però. Mira, participem tant que se'ns han acabat les piles al micro. No, és que si no se'l sent pel... Sí, jo crec que amb aquest arriba. Miri, vingui. Només dir-vos que aquesta setmana s'han fet ja les cates del terreny de les escales. No ho ha dit ningú. Això ho has dit tu? La gent preguntava, vull dir això. Jo solament dir-li al Fabio, perquè m'has nombrat, Fabio,
i nosaltres som una associació amb la qual pues, no estem d'acord amb la llei Mordaza. Teniu tot el dret a la huelga, a les reivindicacions i a les manifestacions. Así que, por supuesto, creo que nadie tiene que decir nada, porque si no estaríamos en la ley Mordaza y estaríamos muy mal. Eso. No, no, tienes toda la cosa que la ley te dice, ¿no? Tienes de manifestación y te puedes manifestar como queráis. Así que en ese caso no habéis afectado, a lo mejor un poco el oído, pero no, nada más. Pero ya en las manifestaciones suelen pasar estas cosas. Yo solamente a acabar un momento en lo que se refiere, que no, sí, nos hem saltat un punt, que era molt important. El punt que nos hem saltat és el del camp de futbol de l'Estoico, que són aquests camps que es juguen a rugby, que juguen a tot el que se refiere a futbol, i és verdad que la empresa que lo lleva, que és la que lo ha llevado durante 30 anys, que nos conocemos porque ha hecho mucho por el barrio, para el deporte, para que la juventud haga deporte y que la juventud la tengamos pues bien en lo que se refiere a estas instalaciones, y no estamos nada de acuerdo en que la empresa Marcet sea la decisoria después de 30 años que ha estado esta empresa dando a las asociaciones y a todo lo que es el barrio un buen servicio. Así que conste también de que verdadera la empresa Marcet no estamos de acuerdo en nada. A veure, sobre aquest últim tema, els concursos públics de gestió dels equipaments, com no pot ser d'una altra manera, l'Ajuntament o qualsevol administració que de qui depenguin no pren la decisió de qui s'adjudica aquest concurs, perquè si no estaríem prevaricant, estaríem triant a dit quin és el gestor que ens agrada. ¿Cuál es de los nuestros? ¿Cuál no es de los nuestros? ¿O cuál nos da una comisioncilla? Y entonces elegimos, ¿no? O sigui, per evitar precisament tots aquests processos, els concursos són oberts i l'administració no té cap paper a l'hora de triar qui és el guanyador. I de fet, en aquest cas, no ha estat només objecte ni tan sols d'un concurs públic, perquè aquí estem parlant d'un procés judicial entre les dues empreses, on ha estat un jutge qui ha decidit, no, que aquesta empresa era la que havia de ser guanyadora. Per tant, no, doncs, evidentment podem expressar la nostra opinió sobre, no, i vosaltres com a veïns, doncs, faltaria més, tot el dret, no, a expressar l'opinió sobre les empreses gestores, però no les tria l'Ajuntament, i en aquest cas és una decisió judicial que ha guanyat aquesta empresa gestora. Vale? I bé, doncs amb aquest aclariment, doncs us agraeixo molt a tots i a totes la vostra presència en aquest Consell de Barri i finalitzem. Merci. Fins al proper, que no trigarà un any, Lluís, no trigarem un any en tornar a venir. No intoxiquem-nos.